Bé, bona nit a tothom. Començarem el ple d'avui, dia 29 de novembre. El primer punt de l'ordre del dia, donat per llegit els esborranys de les actes corresponents a les actes dels plens de les següents sessions, del 26 de setembre del 2018, la sessió extraordinària i urgent del dia 3 de novembre del 2018, la sessió extraordinària del dia 7 de novembre. Es proposa a debat. Teniu algun comentari a fer, senyor? No. Tampoc, estem d'acord. Sí? Doncs donem aquest punt per aprovat. Som al punt número 2. És la moció de debat sobre el nou marc normatiu de l'espai de migdia als centres educatius i públics, atès del dictamen de la Comissió Informativa d'Ensenyament celebrada el 27 de novembre, vist l'estat de negociació de les pretensions proposades a la moció, doncs ja que el departament precisament ha tirat endavant aquesta pausa amb tot això i és el que demanava la moció, demanem retirar la moció, es dona per comunicat que retirem la moció, d'acord? Sí? Pues passem al punt número 3, acord d'alineació honorosa de béns patrimonials per subhasta, des del dictamen de la Comissió d'Hisenda i Patrimoni celebrada el 27 de l'11, amb l'extracte següent. Vist que l'Ajuntament tramita de forma conjunta els expedients per tal de procedir a la venda d'immobles de propietat municipal classificats com a de patrimonials, atès que s'ha acreditat l'expedient que és convenient per al municipi l'alineació del bé referit pels següents motius. Finançar inversions vinculades a la reordenació d'equipaments municipals a la partida del Saladà, on existeix la zona d'allotjament municipal, el nou cementiri municipal, la deixalleria, les piscines municipals, entre altres propietats situades en sòl apte per urbanitzar. Vist l'informe i valoració dels serveis tècnics municipal, vist que s'ha redactat i va incorporat a l'expedient el plec de condicions que s'ha de regir l'alineació, vist l'informe de secretaria i intervenció atès que és competent el ple de la corporació i que es va fer una delegació genèrica a la Junta de Govern que recupere en aquest expedient i es proposa adoptar els següents acords. Primer, per aquest expedient, advocar la delegació efectuada en sessió plenària del dia 29 de juny del 2015 pel ple a la Junta de Govern de les competències corresponents a l'article 52 del text reforç de la Llei Municipal i del Règim Local de Catalunya. Segon, aprovar l'expedient per a l'alineació dels béns immobles patrimonials convocant la seva licitació amb els següents apartats. Lot 1, finca resultant número 16 del projecte de reparcel·lació del Pla Parcial Urbanístic del Sud 01, partida Torrent d'Alcarràs, amb un valor de 171.669,42. Lot 2, parcel·la número 21, nau industrial solar situat al Carràs, polígon industrial de Collestret, amb un valor de 175.087,50. Lot número 3, parcel·la número 26 del projecte de reparcel·lació del pla parcial industrial Loto Salet Roig, per 128.903,82. Lot número 4, parcel·la número 27 del projecte de reparcel·lació del pla parcial industrial Loto Salet Roig, per 134.421,96. Tercer, donar compte al departament competent en matèria d'administració local. Quart, aprovar el plec de condicions que ha de regir la subhasta en els termes que figura l'expedient. Cinquè, publicar en el butlletí oficial de la província i en el perfil del contractant l'anunci de licitació i el taule d'anuncis municipals, presencial i electrònic, perquè durant un termini de 26 dies puguin presentar les ofertes que estimin pertinents. Així mateix estarà a la disposició dels interessats a la seu electrònica d'aquest Ajuntament. Abans de passar a la votació, voleu fer algun comentari, senyor? No. Manel? Sí. Nosaltres sí. A veure. Nosaltres, en principi, podríem estar d'acord amb vendre patrimoni, en aquest cas, perquè sembla que sigo per a aglutinar diferents propietats que tenim als polígons industrials per reubicar-ho tot en un mateix lloc. La idea sembla bona. Però ens preocupa que, tot i que els diners que es treuen d'una venda patrimonial només es poden dedicar a inversió, que dintre del pressupost de l'any vinent es pogués destinar aquests diners a inversió que hauria d'estar coberta pels impostos municipals, en aquest cas, no? I com que no sabem com es farà, nosaltres ens abstindrem.
Bé, sí que sabem com està, perquè us ho vam explicar a la comissió informativa i el que es farà. A més, ho sabem exacte. O sigui, hi ha un punt que ja després d'aquest s'explica bé que tota aquesta partida de diners que es trauran de la venda d'aquests solars patrimonials, d'aquests solars industrials, aniran destinats a la compra d'un altre solar industrial i a l'execució d'una infraestructura, una nau, totalment adequada per poder encabir totes les infraestructures de la brigada municipal i tots els serveis puguin estar centralitzats en un puesto i ser més eficients. Per tant, sí que se sap i de fet, és tal com està planificat i els informes és el que diuen dels serveis tècnics. Perdona. Això és el mateix que hem dit nosaltres, no? Sabem que es destinaran a això, el que no sabem és si s'acabarà fent. O sigui, que ja ho sabem, que és el que he dit, crec que ha quedat bastant clar la manera que ho he dit, no? O sigui, que si la venda de patrimoni es destini per a una altra cosa, que el que fem és aglutinar tot aquest patrimoni dispers en un sol lloc, sembla que he dit el mateix. El que no tenim clar, perquè no sabem com s'executarà, si aquests diners hi faran cap aquí o s'utilitzaran per d'altres inversions que també té la seva possibilitat. O sigui, ens mostrem amb... Ens abstenim perquè, com d'altres vegades ja hem vist, que s'han destinat diners del capítol d'inversió a pagar d'altres despeses corrents, podria ser el cas que diners del capítol d'inversió es destinessin a pagar i llavors, per a cobrir aquell capítol d'inversió, que quedaria aquell buit de que falta cobrir, se podrien agafar aquests diners. O sigui, que no enlloc hi fiqui que seran exclusivament per aquesta nau. Si es complimenta d'aquesta manera, si s'acaba fent aquesta nau, hem dit que estem d'acord, però les coses a futur plantegen dubtes a vegades, perquè ja hem vist en altres ocasions que no s'ha acabat realitzant tot el capítol d'inversions pràcticament cada any. Bé, llavors aquí d'entre la feina de l'oposició, que és fiscalitzar. Si nosaltres aquí en un ple públic ho diem i queda gravat, doncs el que farem, doncs la feina de l'oposició en aquest cas és fiscalitzar i si en el dia que no ho fem, denunciar-ho. Llavors és tan fàcil com això. Nosaltres ho tenim clar que ho volem fer així i així ho farem. És el que estem dient. O sigui, d'alguna manera us estem fiscalitzant. Si se fa, perfecte. Molt bé, doncs us absteniu. Abstenim. Jordi. Us volem preguntar si amb la venda d'aquestes tres parcel·les i la nau s'executarà el projecte de compra de terrenys i construcció de la nau. Sí, clar. Vale, perquè és que bueno, nosaltres hem fet quatre números aquí, de quatre números, ja ho explicarem, aproximats de lo que costarà tota aquesta operació. Aquí es tracta de vendre tres parcel·les i una nau al polígon Galileu i agafar el tros de 8.600 metres que hi ha al Tossalet Roig. Hem estat mirant números i el que han penjat els tècnics a l'arxiu, vale? I aleshores veiem una cosa que ens resulta dubtosa, que les parcel·les que posem a la venda, els dos o tres en aquest cas parcel·les que posem, les posem a un preu de sortida de 55 euros al metre quadrat. I més la nau, doncs, pretenem recaptar els 609.000 euros i comprar els 8.645 metres quadrats. Aquí veiem un preu de 40 euros al metre quadrat, que el trobem molt baix, ja que hem estat per un cantó preguntant a veïns que han comprat bocins allà i a l'Incasol i estan taxats al metro entre 55 euros i 80 metres, entre 55 euros i 80 euros al metre quadrat. Això, fent números, vol dir que calculant aquests 55 metres, agafant el valor mínim que ens han dit i agafant el valor de referència que poseu de venda a les mateixes parcel·les, perquè estan escassos metres una de l'altra, aquí ens aniríem a rondaria sobre els 575.000 euros. Vosaltres poseu aquí que estaria sobre el valor dels 419.000 euros la compra del terreny a l'Incasol.
hem estat mirant tots els expedients detalladament i no veiem cap mena de compromís amb l'Incasòl d'aquest preu de 40 euros. Aleshores, ens agradaria que ens ratifiquéssiu aquests 40 euros doncs, per escrit de l'Incasòl, que ens ho mantenen, perquè és molt per debaix de lo que s'està pagant per aquí a la zona. Després, valorem una nau nova en aquest terreny de 8.645 metres i volem fer-hi una nau de 1.150 metres quadrats. Segons el cost que tenim aquí de partida, que se'ns posa aquí en el pressupost, és 190.000 euros. I els tècnics, l'informe, ja el tenim a l'informe que està penjat, si ho veieu aquí a la intranet que tenim de l'Ajuntament, ells ja posen 295.000 euros. ¿Vale? La realitat és que, com a molt a la subhasta, perquè dels preus de sortida sempre generalment acostumen a anar a la baixa, recaptaríem aquests 609.000 euros que comenteu vosaltres. I els costos de compra i construcció amb IVA se'ns en van a 870.000 euros. Aleshores, la pregunta també vindria de amb quines propietats penseu vendre o quin crèdit demanaríem de sobre uns 261.000 euros demanem per fer aquesta execució d'aquest pla, perquè segons el que aprovem avui aquí, sembla que faríem allò que en castellà diuen lo comido por lo servido. Venc unes propietats i em faig unes altres. Aleshores, aquí estem perdent un patrimoni que veiem que després també haurem de fer una destinació econòmica de quasi 300.000 euros molt més cara. I ens preguntem què tenim al mateix lloc on comprem aquests terrenys, el Tossalet Roig, tenim actualment 4.761 metres de l'Ajuntament, de les dues parcel·les que volem vendre, i aquí ens hi podrien encabir la nau de 1.150 metres perfectament i creiem que és un espai molt considerable i només tindríem el cost de la nau, que si ho féssim bé podríem agafar i vendre doncs, la parcel·la de Magrí i del Galileu i aleshores faríem aquí bastant les paus amb la construcció d'aquesta nau perquè ens en sobraria. Aleshores és això que avui se'ns presenten uns números d'unes operacions que a la llarga, com bé deia doncs, el Manel, si anirien amb això, nosaltres som més crítics i diem els números que avui se'ns presenten i aportats amb el que pengen els tècnics aquí, veiem que la partida se'ns amplia molt més. Bueno, ens fas... Dius que nosaltres fem el compte de la lletera, tu també l'acabes de fer. O sigui, tu dones per sentat uns preus que ningú sap. Nosaltres tampoc sabem els preus. I els preus de sortida, si no recordo malament, dius que igual cobrem menys del que demanem de sortida, de recaptació. O... Aquí el que poseu vosaltres, 55 euros el metre quadrat de venda i que compreu a l'Incasòl a preu de 40 euros. Nosaltres hem investigat per la feina de fiscalització de l'oposició i aquests 40 euros ha de ser una molt bona oferta. Com que segur que la teniu perquè us heu basat en això, hem buscat a dintre l'expedient i que ens certifiquéssiu que aquests 40 euros són reals, perquè si no hem d'anar a partir al preu de licitació vostra que feu de venda. No, els 40 euros t'ho farem arribar amb el detall. Incasòl, de fet, és una estructura de la Generalitat, per tant, aquí hi ha molt poc marge de negociació perquè tenen uns preus estàndards. El de la finca aquesta, el preu dels 40 euros, precisament, és aquest espai que no és edificable, que és, és el marge que dona cap a l'autovia, que és zona verda, però de propietat de la finca. Aquesta pastilla de 8.000 metres té molta zona que no es pot edificar, que evidentment té un altre preu, que deu ser aquests 40 euros que tu dius. O sigui que nosaltres ens hem basat per fer això no en supòsits, és en preus públics. Incasòl no és una venda particular d'una persona particular, sinó que té uns preus estandarditzats. No és el mateix, evidentment, una finca de dins al polígon, que el percentatge d'edificació de la finca és un bastant alt, aquestes finques que donen a la part de l'autovia. Evidentment, aquestes terres que no, o aquesta part de les finques que no pots edificar, tu les pots utilitzar, que és la intenció, en aquest cas, per això optem per traure les dues propietats de l'Ajuntament de dins el polígon Autosalet Roig, que està al mig del polígon, i ubicar-les allí, perquè ens dona un marge de poder fer anar la campa per infraestructures de la brigada, ja sigui jardineria o ja sigui maquinària, que no cal que estigui sota cobert, doncs ens dona molt marge. Aquest és un dels motius del per què fem aquest trasllat cap allà. I el preu també és aquest. De totes maneres, t'ho farem arribar. Incasòl, torno a repetir, no és una empresa privada que pot decidir preus, sinó que té uns preus estandarditzats perquè és una estructura de la Generalitat.
I, de fet, això acaba sent un pressupost. Nosaltres aquí fiquem uns preus de venda, que aquests preus de venda són de sortida. Per tant, aquí l'únic que pot passar és que creixi, a no ser que quedi desert. O sigui, són preus de sortida. No sabem en quin límit acabarà, qui s'ho quedarà i a quin preu s'ho quedarà. La nau industrial, hem comptabilitzat una nau de 1.000 i pico, però estem valorant de 800. És tot previsió. Aquí el que estem valorant és aquest objectiu que tenim, traslladar un patrimoni a un altre patrimoni que farem, ja sigui en la finca i amb una estructura, una infraestructura, una nau, en tots els serveis, ja sigui grues pont, ja sigui maquinària, espais interns, destinats a brigada, a protecció civil, a guàrdia rural, diguéssim que centralitzar la infraestructura de serveis de l'Ajuntament per ser més eficients. I tot, repeteixo, tot és supòsits. Això no t'ho pots agafar al peu de la lletra. Aquí el que hem d'anar a mirar, de totes maneres, el decalatge que vosaltres dieu de 300.000 euros per poder executar això, que no tindrem, això també és el compte de la lletera. Nosaltres, una vegada venem això, podem fer de més i de menys a l'hora d'executar una nau o d'executar una nau amb els costos aquests i després la previsió de fins i tot ampliar-la en cavalls constructivament, aquestes naus, és molt pràctic i fàcil ampliar-les. Per tant, no tenim per què tindre l'obligació de després de gastar 300.000 euros més per acabar fent aquest objectiu. Jo no vendria el compte de la lletera de cap manera, ni per part nostra ni per part vostra, però l'objectiu és el que hem de mirar. Nosaltres fiquem a subhasta pública per un objectiu, i ha de ser aquest. I si nosaltres tenim la potestat de poder decidir, serà aquest. Sí, aquí el compte de la lletera no és, perquè, per exemple, amb l'informe aquest, torno a agafar l'informe que està penjat, inclús amb els números de compra, t'està dient de que surten uns números de 104.000 euros que haurem de posar d'una altra partida. Vale, ho diuen aquí els números, no del que hem fet nosaltres, sinó ja el que diuen els serveis tècnics. I després a mi m'estranya molt que... Una nau de quants metres quadrats? De la 1.150 metres quadrats. Clar, nosaltres no l'hem planificat mai, una nau de 1.150 metres quadrats. Oh, perdó, els documents que ens doneu veu posa? Amb els tècnics han penjat això, que és la previsió inicial. Però torno a dir que això són previsions. Però jo crec que al fer un moviment així de parcel·les i voler fer, que amb això hi estem totalment d'acord, centralitzar el tema de brigada en un sol lloc, això ho trobem bé, però ara em comentes tu el compte de la lletera, t'ho puc revertir a que tu també em vens el compte de la lletera, que no sé si sabem la nau, si la farem de 800, si la farem de 1.150. Home, si anem a fer això, hi hem de saber a lo que anem molt acurat, perquè si no, després és quan tenim... decalatges molts de diners, i aquí estem parlant de molts de diners. Aleshores, compte de la lletera. No, nosaltres ens hem basat amb els números que ens dona, que ens sobta que unes parcel·les estiguin valorades a 55 euros al metre quadrat i les altres a 40. Compte de la lletera, bueno, quan ens certifiqueu que Incasòl, degut a que hi ha molta zona que no s'hi podrà construir, doncs té un preu inferior i ens ensenyeu la taxació real de l'Incasòl, que l'hem buscat a l'expedient, aleshores, doncs, direm correcte, però veient això hem vist que aquí s'ha intentat quadrar uns números que, venent aquestes propietats, haurem de posar molts diners al damunt. A sobre, ara ens expliqueu el projecte i que encara quede amb stand-by de quines mides serà la nau i tot, jo crec que un pas així ja hauria de ser decidit, haver parlat amb tècnics, amb personal de la brigada i tot, de saber les mides que tindrà cada cosa, perquè les parcel·les es posen a la venda en un breu termini. I això s'hauria de fer, executar, doncs, si ja tenim doncs, els diners per poder invertir allà, l'Incasòl m'imagino que és el primer interessat en vendre una parcel·la d'aquestes característiques i recuperar diners i nosaltres poder edificar. Bé, suposo que no m'has escoltat, perquè és evident que hem parlat amb brigades, és evident que hem comptabilitzat totes les partides que tenim distribuïdes per tot el municipi, en 5 o 6 espais diferents té material de brigada. És evident que hem comptabilitzat tot això que tenim i és evident que sabem les necessitats que hi tenim. El que nosaltres volem fer allí no és precisament només la necessitat que tenim actualment, sinó una previsió de futur, que és la nostra obligació també. Hem parlat amb brigada, hem parlat amb serveis tècnics, hem parlat amb els arquitectes, hem fet números i hem ficat en marxa un projecte que ha d'acabar doncs, construint un espai i centralitzant-lo al Tossalet Roig, que és el lloc més factible i més viable per a ser
eficients i de moment així ho farem. Us absteniu o voteu en contra? No, nosaltres en contra fins que ens demostreu això, doncs, el que es perfili més. D'acord, doncs vots en contra de PDeCAT, Samyon. Jo. I vots a abstenció de Sempre al Carràs i vots a favor d'Esquerra i PP. Doncs donem el punt per aprovat. Passem al punt número 4, comunicació de sentència al jutjat contenciós administratiu número 1 de Lleida, número 431/2018, determinació de l'òrgan competent per al compliment i determinació sobre l'execució de la mateixa. Des del dictamen de la Comissió Informativa de Governació del 27 de novembre del 2011, en l'extracte següent. Atès a la comunicació del jutjat contenciós administratiu número 1 de Lleida, registrada a l'entrada el dia 16 de l'1 del 2018, que s'adjunta decret del lletrat de l'Administració de Justícia del 12 de l'11 del 2018, on s'indica que s'ha declarat ferma la sentència número 431/2018 pronunciada el dia 3 d'octubre del 2018 sobre el recurs ordinari número 382/2017 formulat per la Delegació del Govern de Catalunya contra la inactivitat de l'Ajuntament d'Alcarràs i l'incompliment del previst a l'article 3 de la llei 39/1981 del 28 d'octubre per la que es regule l'ús de la bandera d'Espanya i el d'altres banderes per no tenir col·locada la bandera espanyola a l'exterior de l'edifici del seu ajuntament, vist l'informe de secretaria i de l'assessoria jurídica el dia 20 de l'11 del 2018, es comunica per l'alcaldia que s'ha dictat la resolució següent. Primer, acusar rebut de l'expedient i de la sentència indicada. Segon, comunicar l'òrgan determinat pel seu compliment és l'alcaldia i es dona comunicació al ple. Passem al punt número 5, expedient 3.345/2018, modificació de crèdits del pressupost número 7/2018, des del dictamen de la Comissió Informativa de Governació del 27 de novembre, amb l'extracte següent. En relació amb l'expedient relatiu a l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdits número 7/2018 del pressupost en vigor, en la modalitat de crèdit extraordinari i suplements de crèdits finançats amb càrrec a majors ingressos dels pressupostats, es proposa adoptar els següents acords. Primer, aprovar inicialment l'expedient de modificació de crèdit número 7/2018 del pressupost en vigor en la modalitat de generació de crèdit finançat amb càrrec a ingressos per venda de patrimoni amb els següents detalls. Crèdits extraordinaris del pressupost de despesa, adquisició de terrenys Tossalet Roig, magatzem Brigada, 419.000 euros. Construcció de magatzem Brigada, 190.200 euros. Finançament amb majors ingressos, venda solar, polígono Tossalet Roig, 263.000. Venda solars polígono Torrent, 171.100. Venda nau polígon Galileu, 175.100. Aquesta modificació no serà efectiva fins que es faci el reconeixement del dret derivat de la venda de les parcel·les. Segon, aprovar inicialment l'expedient de modificació de crèdit número 7/2018 pel pressupost en vigor en la modalitat de transferència de crèdits entre partides de diferents àrees de despesa amb el següent detall. Transferències de partides de despeses, partides que incrementen, reparació, manteniment i conservació d'aigua als masos, 2.100, festes i altres actes institucionals, 18.416,79, escola bressol, servei extern de neteja, 6.000, servei extern CEIP Saladà, 6.000. Partides que disminueixen, cobrir dipòsits d'aigua potable, menys 3.516,79, passarel·les Torrent del Riu, menys 17.000, Via Verda Inversió Nova, menys 12.000. I tercer, exposar aquest expedient al públic considerant-lo aprovat definitivament si no es formulen reclamacions. Abans de passar a votació, senyor, voleu fer algun comentari? Sí. Nosaltres votarem en contra perquè aquí tenim l'exemple que es confirma, tal com us vam dir en comissió, es confirma el traspàs de capítol d'inversió a capítol de despesa corrent, de béns corrents i serveis, com poden ser les festes i altres actes institucionals, que sembla que no en tenim mai prou, i és aquesta, la trampa que ens fa por en un futur per l'altre que hem estat parlant abans. Aleshores, aquí, i com sempre hem dit, en les modificacions aquestes de crèdits de pressupostàries, votem en contra. Molt bé. No és un pressupost i sempre hem dit que té modificacions. Doncs nosaltres treballem així. Jordi?
Nosaltres també hi votarem en contra. Si us en fixeu, no és que siguem nosaltres que sempre diem el mateix, sinó que sempre feu el mateix, que amb el tema de festes sembla que tinguem la màniga ampla i a cada aprovació de reconeixement extrajudicial anem ampliant el tema de les festes. Després tenim una altra curiositat aquí. Per exemple, tornant a lo d'abans, que aquí calculeu a l'hora de fer els números el que dèiem de venda de propietats i compra, aquí el magatzem de la brigada el valoreu amb 190.000 euros i amb l'informe dels tècnics, com ben deies, agafant el que pengeu al sistema, aquí ens don 295.421 euros. És això que hauríeu de perfilar una miqueta més. I m'agafo a el que diuen els tècnics, no és el compte de la lletera. Després, una altra cosa de l'acta que teníem abans de que se'ns va passar, i ara tenim aquesta aquí sobre, veiem que hi ha hagut una diferència de 2.000 euros a la passarel·la del riu, de que són partides que disminueixen. La nostra pregunta és que ja que estem al mes de novembre, aquí les partides que disminueixen és cobrir dipòsits d'aigua, passarel·la del torrent del riu i via verda, inversió nova. Estan ja al mes de novembre i quedant poc per acabar l'any, podem dir ja que d'aquestes tres coses ja no es faran? Perquè, per exemple, la passarel·la del riu estava pressupostada amb 19.000 euros i aquí ens passa una primera proposta de treure-hi 15.000 euros de la partida i ara hi ha pujat a 17.000 euros treure-hi de la partida. Ja, possiblement ja podeu afirmar que això de la passarel·la i la via verda ja no us donarà temps aquest pressupost de fer-ho. Sí, evidentment els pressupostos, repeteixo, totes les voluntats que hi fiquem a l'inici de l'any i totes les voluntats que tenim de fer absolutament tot no es compleixen, però precisament no es compleixen perquè hi ha coses que no tens previstes i que no hi havia intenció de fer-les i es fan. Per tant, és una cosa que va per l'altra. Nosaltres hem donat prioritats, en aquest cas, a coses que convenien més i el tema de la passarel·la també encara estàvem pendents d'un informe de la CHE sobre el tema dels afluents d'aigua que ve allí. O sigui, ens han de donar autorització i està en aquest procés. Com que veiem que no acaba d'arribar, hem decidit també aquesta partida traslladar-la cap aquí. I amb el tema de la via verda, doncs aquest any aquesta via verda està als pressupostos participatius, per tant optem per poder fer aquesta modificació. El cobriment dels dipòsits de l'aigua, també hem iniciat un estudi sobre el tema de la licitació, en aquest cas de la concessió de la gestió de l'aigua al nostre municipi, i abans de fer alguna obra important als dipòsits volem tindre doncs les coses clares per part dels tècnics de que no farem una obra que després no ens servirà per res. Per tant, són partides que perfectament poden anar a disminuir per augmentar d'altres partides que sí que necessitem. Voteu en contra, per tant. Fixeu-vos, sí, una apreciació. Fixeu-vos que traiem 30.000 euros d'inversió per ja, com a mínim, a 18.000, passar-les a festes. No sé si tota la gent li fa gràcia això de treure el tema d'inversions i posar-ho a festes. És el vostre criteri, com sempre ens dieu, però poder que fluixéssim les festes i poguéssim fer coses que quedessin per tot l'any al poble. Sí, òbviament, votem en contra. Sí, les festes, entenem que vosaltres no li doneu gens d'importància. Per nosaltres és un fet cultural molt important i, evidentment, les festes que es fan, mentre siguin participatives i genèriques per tots els àmbits de la nostra societat, les continuarem defensant de totes totes. Evidentment, vosaltres anomeneu en aquest augment del pressupost les festes i deixeu d'anomenar doncs, serveis com l'educació, amb l'Escola Bressol i el CEIP del Saladà, o inversió també, com és Aiguamasos. Doncs donem per aprovat aquest punt. Passem al punt número 6, expedient 3804/18. Aprovació i reconeixement extrajudicial de crèdits, dictamen de la Comissió Informativa de Governació del dia 27 de novembre, amb l'extracte següent, amb els següents antecedents davant la presentació de factures en el Departament d'Intervenció de l'exercici 2018 que no disposaven de crèdit adequat i suficient als pressupostos 2018 per poder-hi fer front, informe d'intervenció 152/2018 mitjançant previsió d'alcaldia de 22 de novembre del 2018 es va veure la necessitat de tramitar un reconeixement extrajudicial de crèdit. Vist l'informe d'intervenció 153/2018 on consta que el reconeixement d'obligacions sense crèdit pressupostari és competència del ple de la corporació, es proposa els següents acords. Primer, aixecar
el reparament d'intervenció per falta de crèdit adequat i suficient a la resta i resta de motius, en l'informe aquest, del 152/2018. Segon, aprovar el reconeixement dels crèdits i aprovar les factures que relacionen a l'annex adjunt de l'expedient, condicionant l'aprovació de la modificació de crèdit 7/2018 per a aquelles factures que no tenen partida a data d'avui per un import total de 91.761,54. I tercer, aplicar amb càrrec al pressupost de l'exercici 2018 els crèdits corresponents a aquestes factures. Abans de passar a votació, teniu algun comentari, senyor? No. Manel? Sí, nosaltres sí. A veure... Si realment fóssim un ajuntament transparent, aquestes aprovacions, no aquestes, com ja sempre us han vingut demanant, tot això hauria d'estar penjat, la relació dels pagaments, proveïdor i quantitat, sense més dates que aquestes, hauria d'estar penjat a la web, com se fa en molts ajuntaments. Com vulgueu us ho demostraré. Ens fiquem a internet i us demostraré que hi ha poblacions molt més grans que nosaltres que totes les factures, des d'un euro fins a la quantitat que sigui, surten en una relació proveïdor-quantitat. Això per un cantó. Per què serviria això? Per una cosa molt important. Si estigués publicat, és que us faria mal a la vista a vosaltres mateixos. Algunes de les despeses que feu i que acaben en modificacions de dades pressupostàries o en aprovacions de reconeixement extrajudicials de crèdits. Tant se val. Us faria mal a la vista. I vosaltres mateixos us fiscalitzaríeu perquè és que entendríeu que això no es pot portar, no és lícit aquestes despeses com aquí s'ha apuntat en festes i el viva la vida que portem. Aquí acabem de ficar 18.000 euros en festes i si la gent sapigués que els gots una altra vegada han costat 6.500 euros per la festa major, que aquesta vegada no els va fer anar pràcticament ningú, es ficaria les mans al cap. I, a més, encara he vist una altra factura d'un pico de que encara feia falta 700 o 800 euros, crec, de gots, també. O sigui, estarem parlant de més de 7.000 euros amb gots reutilitzables, que al final pues, s'ha vist que no s'ha fet anar o no ha tingut l'èxit que caldria. Això per una banda. Per l'altra, centrem-nos en aquesta aprovació de reconeixement. A veure, hi ha moltes factures que fan mal a la vista, però n'hi ha unes que es pot estar d'acord o no, o poden ser, doncs, bueno, que vosaltres decidiu d'apostar per amb elles. No les vaig a nombrar. Vale? A la cadira. 4.840 euros, el muntatge per passar el vídeo de l'1 d'octubre. 484, aquesta està dins d'aquesta aprovació, 484, un vídeo d'una seqüència de l'1 d'octubre. 2.007 euros a l'empresa La Troca per reforçar la brigada pels actes de l'1 d'octubre. 2.000 i pico, aquesta no està aquí la factura, però us ho vam preguntar en comissió i vau dir que valia 2.000 i pico el plafó que hem ficat allí al casino. Aquí faltaria sumar-li les hores de la brigada pròpia, etcètera, etcètera, recursos municipals que s'han destinat a tota aquesta cosa. I és lliure de fer-ho, tothom pot fer el que vulgui en aquesta vida, no? Vull dir, i fins i tot hi podríem estar d'acord, o sigui, ja estem, no? S'ha fet i... Però, clar, aquí estem gestionant diners de tot el poble. Això que us he dit suma 12.940 euros, perquè també li he afegit 3.600 euros que va costar el vídeo, no? No sé, o sigui, la gent trobarà bé gastar-nos 12.000 euros sense comptar els recursos propis amb una cosa que, doncs, bueno, està vist que no la comparteix tothom. Aleshores, no sé, què trobeu vosaltres? I no sol me centro en això, perquè aquí hi ha factures que fan molt mal a la vista d'altres coses, també. Però és que aquesta, penso que havíem d'anar una mica més en tiento a l'hora de gastar aquests diners. Val? Bueno, començo pel final. Sobre el tema de la despesa sobre l'1 d'octubre, nosaltres penso que tenim el dret a poder-ho fer i tu el dret a poder-ho criticar, i penso que té el mateix dret la gent que està d'acord amb el que han fet que la gent que no està d'acord, que tu nomenes. Per tant, si la majoria de l'Ajuntament estem d'acord en fer un acte d'aquest tipus, i un acte d'aquest tipus evidentment gratuït no és, doncs nosaltres ho hem fet amb tota la tranquil·litat del món, perquè pensem que el poble es mereixer un acte d'aquest tipus, malgrat costi això,
perquè pensem que aquell dia va ser un dia històric i que havia de quedar d'alguna manera doncs, reflectit al nostre municipi d'una manera perpètua. Per tant, és tan lícit criticar-ho com fer-ho. Nosaltres així hi pensem i ho defensarem. El tema de la transparència en aquest Ajuntament, jo penso que l'oposició no teniu cap problema ni un en poder traure absolutament totes les dades de la web, dels nostres tècnics, o sigui, teniu dades que no tenen el ciutadà perquè vosaltres sou un càrrec públic. Per tant, això és una senyal de transparència molt clara. Si dius de publicar les factures a la web de l'Ajuntament, nosaltres, els tècnics no ens aconsellen això. No, les factures no, la relació de tu ets ben lliure d'agafar aquesta relació que dius, nomenar les empreses i penjar-les tu mateix. Si fes-ho tu, si vols, nosaltres no ho farem. No ho farem perquè així ens ho recomanen. Llavors, això no vol dir que no sigui un ajuntament transparent, perquè aquí tots podeu consultar absolutament tot el que es fa respecte a les festes que reincidiu amb això i els costs que tenen els gots. Em penso, que a Alcarràs les empreses que fan aquesta gestió de gots no ens cobren més diners que d'altres municipis. Si nosaltres optem perquè la nostra festa major volem que sigui sostenible i apostar per aquests serveis, tenen un cost i nosaltres no som millors que els altres pobles, per tant, hem de pagar el que paguen els altres pobles. Són serveis que els hem intentat restringir al màxim. Aquest cost que tu has nomenat, el pressupost inicial d'aquesta empresa per fer aquesta gestió, doncs era de, si no recordo malament, de 14.000 euros. I vam adequar el cost a el que ens semblava coherent per la nostra festa major. Per tant, evidentment que es fa una gestió el més sostenible que es pot amb els diners vinculat a les festes. Per nosaltres no fem desmesura d'aquest fet i el fet de que hi hagi aquesta aprovació extrajudicial de crèdit, insisteixo en que es fa a tots els ens públics, ja siguin diputacions o ajuntaments. És una eina que tenim per anar modificant el pressupost, perquè és impossible executar un pressupost al 100%. Bé, una puntualització, unes petites puntualitzacions. A nosaltres ens és igual el que facin els altres llocs, que precisament no podem presumir gaire d'eficiència en la gestió política. No ens vulguem assemblar amb el que pràcticament es podria dir que és un país de pandereta. Després, el tema de la transparència. És que no estem parlant de l'oposició. Estem parlant transparència cap al ciutadà, que tothom pugui veure la relació amb què es gasta els diners de l'Ajuntament. Relació proveedor, a l'enunciat de per a què ser, costos. Proveedor, costos. Això no és una factura, ni vulnerem cap llei de protecció de dades, ni res que se li assembli. Això s'està fent, i s'està fent a molts municipis, i és un exercici de transparència total. Aquest sí que ho és. Lo de més, o sigui, no canviem les coses i ens parleu de que tenim els regidors, podem veure tota la informació, perquè els regidors ja ho sabem que la podem veure. Estem parlant el ciutadà, que tothom tingui accés i que serviria perquè alguna de les despeses, que a vegades és vergonyant, que no vol dir vergonyant, s'assembla que, per exemple, jo m'avergonyeixo de veure, em fa mal a la vista, pues ens talléssim una mica, no? Ens talléssim una mica a l'hora de fer-les. No sé si m'explico. Aquí és on vull arribar. Perquè la mateixa feina de ser transparents serviria per autofiscalitzar-nos i evitar aquestes despeses. I si alguna vegada hi havia algun error, automàticament quedaria pal·liat per a futures despeses. I ara em ve al cap un exemple. Aquest any els gots 6.500 euros. L'any passat 9.000, més una factura de 2.000, que anava lligada amb els gots reutilitzables. Què vol dir això? La fiscalització de veu tret, nosaltres, que trobàvem que era una despesa desmesurada, pues us ha fet negociar a la baixa. Que jo sigui això pensant que és una barbaritat. Però bueno, són maneres de fer i maneres de pensar. I més quan veus que no ho utilitza ningú, perquè és que les penyes no en tenien, la gent va demanar el veure i el troba un altre tipus de got, no se'n va a baix de la caseta. I jo aquest estiu, després d'aquella factura de 10.000 euros, 9.000 i pico euros de gots, m'hi vaig estar fixant. I és que no he vist menys que mai de gent amb el got reutilitzable. Menys que mai. I les noies que estaven allí per repartir els gots, sentades allí a la caseta, esperant que algun alma càndida passés per allí a comprar el got a un euro. Si hi ha despeses que... Si hi ha control, i a vegades
se fa autocrítica o s'autofiscalitza un mateix, no tornem a repetir-les. Només això. Evidentment que nosaltres, en l'àmbit de les factures i els costos d'alguns serveis, doncs, clar, igual que tu, ens esgarrifem d'algun cost, però és o pagar aquest cost, malgrat a nosaltres ens sembli excessiu, o no fer-ho. El que no podem fer és fer les coses malament. I nosaltres, és clar, que voldríem pagar menys. I això que tu t'autodiguis que nosaltres fem retallades perquè ho proposeu, nosaltres també som prou grans per fer això. Jo, com a exemple del que dius de que aquest any no, les penyes no n'han fet ús i fins i tot aquest any una satisfacció nostra és que les mateixes penyes ens han dit que no han utilitzat això i que no ho han gestionat bé. Per tant, la predisposició de les mateixes penyes de cara a l'any vinent és una proposta totalment diferent. I una proposta que obviaran de tal manera tots els gots de plàstics i optaran per això. Si això ha servit doncs, per poder conscienciar el nostre jovent, malgrat el primer any ens va costar moltíssim i vam tindre que fer un servei més car perquè havíem de donar el màxim de garanties al jovent i donar-los tranquil·litat de que no passava res per aprovar-ho, i aquest servei que ho feia encarir era la rentadora dels gots, el fet de rentar els gots i reaprofitar-los, doncs pensem que s'ha fet una bona gestió, malgrat això dels gots aquest estiu. És veritat que no va funcionar com haguéssim volgut, i això dit per les mateixes, pel mateix jovent a les penyes. I amb el tema de transparència, insisteixo, nosaltres en l'àmbit de protecció de dades no podem fer més que el que estem fent. Si voleu fer-ho vosaltres d'una altra manera, sou lliures de publicar les dades que vosaltres creieu oportunes. Nosaltres ens enorgullim de la transparència que tenim al nostre ajuntament. Home, ens deixeu la... Com a equip de govern, si ens deixeu l'estructura de l'Ajuntament per a fer-ho, poder-ho manar amb algun tècnic que ens ho faci, doncs clar que ho faria. Però què voleu, que ho fem nosaltres? El criteri de fer això és el criteri, en aquest cas, de l'equip de govern, d'una majoria, el nostre Ajuntament, i assessorats pels tècnics del nostre Ajuntament. Què voleu, que mos sentem? Tu pots publicar el que tu creguis oportú. A veure, posarem-nos un localet petit i una oficineta i així vindrem a treballar aquí, encara que sigui de gratis, i farem la relació de factures. La veritat és que no tindria cap inconvenient. Jo a ratos, com que m'ho prenc com un hobby, m'ho passaria bé i tot. Però, bueno, cedeu-nos un localet o un despatx, perquè de tant fa falta, anem augmentant l'estructura i fa falta algun despatx més i el creem. O sigui, no havia lloc i ara jo crec que l'oficina del PAP, després d'estar allà, vindrà cap aquí, porta. I, bueno, a veure, no sé què. Passem-nos-ho bé i cadascú que opina el que vulgui, però ja està bé. Home, no. Bé, no, doncs ja vosaltres voteu en contra, no? Sí, clar. Bueno, que sí. Nosaltres aquí no estem per passar-nos-ho bé, no per treballar. Jordi. Agafant-me a el que has comentat abans, que no comentàvem lo de l'escola Bressol i lo del CEIP Saladà, que són doncs, aquests 6.000 euros que invertim més a neteja al Saladà. Però ara estem en un altre punt, Esther. Bueno, però si vols a pregs i preguntes, toquem aquest punt de l'escola del Saladà i l'escola Bressol. Passem a festes, que també ho has dit abans, però com que també dins aquesta relació extrajudicial hi ha 31.000 euros en factures de festes i actes institucionals, doncs ens podeu enumerar en què ha anat aquesta inversió que heu modificat en festes que ha fet marxar aquestes quantitats? A finals d'any ja no tenim els diners. T'ho podem fer arribar. No crec que la Laia tingui les dades aquí mateix. Però alguna cosa, no? Deu haver alguna factura d'algun concert, d'alguna cosa extra que ens ha fet modificar durant l'any. Una de les coses que ha sortit dels àmbits, del pressupost inicial, són els actes de l'1 d'octubre. Això sí que no estava dintre del pressupost. I és el que... Són 12.000 euros, 18 més... Aquí hi ha 31.000 euros en factures de festes i que no, ja no hem tingut crèdit pressupostari per a pagar. Dintre de la partida pressupostària de festes, doncs aquí ja també hi ha el consum, en aquest cas, de l'àmbit de festes, amb llums, amb gas, tot això. Tot això són... Hi ha unes previsions. Si hi ha més despesa de tot això, però això, us ho farem arribar i ja està. Lo mateix, vols comentar alguna cosa, Laia? Sí, no. Lo mateix pregunto, perquè també estan aquí dins... Amb la Fira del Comerç, això és molt recent, doncs també 9.000 euros més hem gastat de del que teníem pressupostat, doncs en què és? La Fira del Comerç està, si no recordo malament, està a la promoció econòmica. Bueno, però si no estem malament, aprovant factures aquí. Jo pregunto, sí, però no depenen de festes. La Fira del Comerç no depèn de festes. És igual, jo t'estic parlant de la relació de 91.000 euros sí, que estem parlant de factures. Sí. N'hi ha 9.000 que s'han pagat de la Fira del Comerç, fora de pressupost, que no hi havia crèdit. Sí. En què... Me pots enumerar en què s'ha pogut marxar això? No, t'ho podem fer arribar. Aquí no les tenim, les dades aquestes. Bueno, però la Fira del Comerç és molt recent, eh? Vull dir, si dius que aneu a millorar totes les festes, aneu a millorar tot,
suposo que ho sàpiguen què, no? Allò de dir, pues és que han fet això i han marxat més diners. Bueno, tu deus de tindre absolutament tota la relació del que s'ha pagat. Aquí ha tingut un cost dels oficis antics. Però és que tot això són coses ja pressupostades inicialment, eh? Perquè si te les dic les factures que hi ha en festes o en coses de la Fira del Comerç, jo què sé, repartiment varis, festa major, bueno, el vermut popular de la festa major, això ja està pressupostat inicialment, no? Cada any se deu fer més o menys el mateix. Per això jo us pregunto què és aquest extra, aquesta inversió extra que heu fet en festes o heu fet en Fira del Comerç, que ha fet que marxessin aquests diners i no tinguessin cap... I es fa, com tu dius, una modificació de pressupost perquè mai se segueix al corrent. Insisteixo, la modificació de pressupost que hi ha hagut no vol dir que estiguin gastats aquests diners, s'encaixa dintre... Sí, sí, aquesta sí, però això no vol dir que estigui fora del pressupost. Quan s'encaixa 18.000 euros, en aquest cas, en aquesta partida, perquè dintre de l'any hi ha un remanent, diguéssim, diners, per si venen factures de llum, per si venen algun acte final, no vol dir que estiguin gastats aquests 18, ni vol dir que estiguin aquí. Els 18 no, sí, però aquí dins això són factures pagades. Sí, sí. I fem un crèdit extrajudicial, no? Jo entenc, això se'ns va... Una modificació. Fem una modificació, sí, és perquè ja la partida aquella de festes ja s'ha acabat el pressupost, no? I s'ha de provar a part. Te ho farem arribar en tot detall, però les factures de la Fira del Comerç es podeu tindre absolutament al detall. Aquest any s'ha deixat de fer despesa en la carpa que es ficava, aquest any s'ha deixat de fer despesa en el tema dels food trucks, aquest any s'ha augmentat despesa en el tema dels oficis i s'ha augmentat despesa en el tema de publicitat. En principi havia d'encaixar i segurament se n'haurà anat alguna cosa. Estem acabant de definir que estan acabant d'arribar factures. Quan tinguem totes les factures de la Fira del Comerç, us ho passem al detall. Vols comentar alguna cosa? La meva pregunta anava per l'explicació que tu feies de com que dius que per millorar les festes o per millorar la Fira del Comerç se fa a vegades coses que no tenies comptades, per això preguntava quines eren. Voteu en contra, doncs. Sí. Molt bé, doncs donem aquest punt per aprovat. Passem al punt número 7. Moció de l'AMI de recolzament, Acord Parlament de Catalunya de l'11/10/2018, resolució 92/12 sobre la priorització de l'agenda social i la recuperació de la convivència. I és la moció, diu així, el Parlament de Catalunya va aprovar l'11/10/2018 la resolució 92/12 del Parlament de Catalunya sobre la priorització de l'agenda social i la recuperació de la convivència. L'Ajuntament d'Alcarràs vol ratificar el seu acord amb aquesta resolució i en vol destacar especialment el punt 2, institucions i administracions que manifesten el següent. El Parlament de Catalunya, en defensa de les institucions catalanes i les llibertats fonamentals, insta totes les institucions de l'Estat a garantir la convivència, la cohesió social i la lliure expressió de la pluralitat política de l'Estat. En aquest sentit, reprovar els actes repressius contra la ciutadania i condemnar les amenaces d'aplicació de l'article 155 de la Constitució, la il·legalització dels partits polítics catalans, la judicialització de la política i la violència exercida contra els drets fonamentals. Insta les institucions i els partits catalans al diàleg, a l'acord i al respecte de la pluralitat de les diverses opinions de tots els catalans. Rebutjar i condemnar el posicionament del rei Felip VI, la seva intervenció en el conflicte català i la seva justificació de la violència exercida pels cossos policials l'1/10/2017. Refermar el compromís amb els valors republicans i apostar per l'abolició d'una institució caduca i antidemocràtica com és la monarquia. Per tot el dit anteriorment, es proposa al ple de l'Ajuntament d'Alcarràs els següents acords. Mostrar el ple suport a la resolució 92/12 del Parlament de Catalunya sobre la priorització de l'agenda social i la recuperació de la convivència, aprovada el dia 11/10/2018 i especialment el fragment reproduït anteriorment. Segon, enviar aquest acord al Parlament de Catalunya, al Govern de la Generalitat de Catalunya, al Congreso de los Diputados, al Govern de l'Estat espanyol, a la Casa Real Espanyola i a l'Associació de Municipis per la Independència. Abans de passar a la votació, voleu fer un comentari, senyor? Jo no em grau. Jo, com se va fer el dia de la bandera, que em va haver un que va sortir d'aquí i dos o tres van faltar. Va sortir del ple. Jo faig el mateix. Surto del ple i llavors tornaré. Perfecte. Anau, un comentari? Sí, a veure. Jo
Particularment, estic en desacord que hi hagi presos polítics o polítics presos, tant em fa, com es divulgo dir, perquè depèn si ho dius d'una manera o d'una altra, sembla que tingui un altre sentit, però ja sabem tots el que vol dir. Jo estic en desacord, ojalà estiguin lliures demà mateix. Però utilitzar el plenari municipal d'un poble per a contínuament passar mocions d'aquest tipus i ser reiteratius i venga i venga i ara aquí hi ha un paràgraf que parla del rei, quan l'anterior paràgraf parla de que hem de fomentar la convivència, la cohesió social, que cadascú tingui la lliure expressió d'opinar el que vulgui. Nosaltres avui farem un exercici molt singular que demostra que així hauria de ser. La Dolors votarà a favor de la moció i jo votaré en contra. Això és el que hauria de passar, no? Que no passi res i que no estem a les ordres de cap partit. Ja ho sent d'una manera. Jo també inclús alguna vegada he votat a favor d'alguna moció d'aquestes característiques, però ara ja comença a ser cansat, des del meu punt de vista. Comença a ser cansat de que sembla ser com si es volgués aprofitar de els partits que defensen la independència. Sembla que en realitat no la volen, la independència, sinó desitjar-la. Sembla que vulguin desitjar-la. No? Sembla que l'anem desitjant, sempre l'anem desitjant. I els líders del procés, al final s'ha demostrat que mai han tingut una altra no han tingut cap intenció d'implantar-la, la independència. O sigui, el que volen, i aquí sembla ser com que hi tornem a fer cap, no? Reformar el compromís amb els valors republicans. Què són els valors republicans? O sigui, aquí es podria ser un estat català, però no tenim per què ser els valors republicans. Se podria ser d'unes altres formes. I com que això és molt ampli i molt llarg i hi hauria molt a parlar, pues el que no podem fer és sempre, perquè la majoria absoluta d'aquest ajuntament sigui d'Esquerra Republicana, sempre fer cap a aquest tipus de mocions i reiteratius amb el temps i venga i venga i venga. I lo del rei avui, ahir precisament, ens agradi o no ens agradi, és el cap de l'Estat, la Constitució així ho marca, de moment, i sembla que serà per allà, serà la que és la que tenim, i sense anar més junt, i amb un sector que aquí en el poble nostre és molt important, va fer la recepció del president de Xina, i han estat negociant per a la venda de pernils, per a poder exportar pernils a Xina, amb el Pedro Sánchez, no, dime Zapatero, amb el Pedro Sánchez, que no és del meu gust un poc, precisament, el PSOE, però, pues bueno, és el nostre president, el nostre cap d'estat, i estan negociant amb el president de Xina una cosa que precisament aquí al nostre territori és molt important, que hi hagi vent a Xina, no? I ens representa, ens agradi o no ens agradi, doncs ens té que representar, i ojalà fos amb coses d'aquestes i no sempre està a la lluita que tumba, que dale, que si el procés, que si el procés i la independència. Acabem-ho d'una vegada. Malauradament no ho acabem perquè està el tema dels presos polítics, no? I ojalà, com he dit abans, estiguin demà mateix al carrer i així potser seria la manera que podríem passar pàgina i ens podríem dedicar a les coses que realment interessen a la ciutadania, com són l'ensenyament, la sanitat, els carrers, el dia a dia, l'emprenedoria, fomentar l'economia. Ojalà demà mateix ens hi poguéssim dedicar. I bueno, com a singularitat, doncs, bueno, quedarà això, no? La Dolors, si vols afegir alguna cosa, vota a favor de la moció i jo voto en contra perquè n'estic cansat, aquí, com se diu abans, n'estic cansat, me canse ja aquest tema, no? Me canse. I no hi puc fer més. I em dol perquè jo el sentiment català i catalanista és que lo tinc. I em dona la sensació que s'ha jugat en aquest sentiment de la catalanitat que tenim molts, no? Però, bueno, alguns pues, ja no ens sentim còmodes. No ens sentim còmodes perquè s'està utilitzant massa que si la república és amb polítiques socials i solidàries. Jo no és la república ni l'estat que voldria. Voldria un estat català, però no és aquest. Jordi. Nosaltres hi estem també absolutament d'acord amb aquestes mocions. Sobretot ja que ara tret el tema, doncs també un record per la gent que tenim a la presó, els amics que tenim i companys que tenim a la presó, i aquí refermant-se en el tema de dir els que som independentistes i ens agradaria demà tenir
un país propi, perquè això ve molt a compte de que, per exemple, portem ara 3 o 4 dies en manifestacions del sector sanitari, del sector educatiu. Aquesta gent es queixen i jo, per exemple, estic content de que es manifestin contra la Generalitat perquè senten que és el seu govern. Però també, per un altre cantó, si tinguéssim aquells diners que produïm, aquesta gent no es manifestaria perquè ja tindria, els hi podríem donar, jo crec que el que es mereixen. No el que reclamen, sinó el que es mereixen. Però perquè necessitem... ningú parla ja de finançament, no t'hi fixes, que no parla ningú perquè ja. Ja sembla que no importa. Perquè és absurd. Ara, per exemple, l'altre dia amb xarxes virtuals et diuen que hi ha 72 trens nous que Renfe Rodalies posa a Espanya, 72 per Madrid, 0 per Catalunya. Com tu vols prendre això? Pues jo no m'ho prenc bé. Perquè mira que el que va passar allà a Viladecavalls. Cau el muro per falta de manteniment i una persona morta i uns altres ferits per falta de manteniment. Com que això d'anar reclamant allò del peix al cove, el peix al cove s'ha acabat. Jo vinc d'un partit que érem del peix al cove, això s'ha acabat. I ja dius, és que què més va venir? Quan hi havia el Rajoy fa 4 dies va dir que donaria 4.000 milions d'euros, que s'han executat 0. Ara hi ha el Pedro Sánchez i et venen aquí i saps que t'enganyen. Per això estem en aquest punt de voler un estat propi. Nosaltres estem aquí a favor i sobretot a favor de la democràcia i la llibertat. I el que comentaves dels presos polítics, doncs avui mateix haurien de ser a fora perquè hi ha dos representants d'entitats que no se sap per quin motiu estan empresonats. Així que nosaltres votarem d'acord. Jo només afegir d'aquesta moció que les paraules que més me llamen és garantir la convivència, la cohesió social, lliure expressió i pluralitat política, sí, tant d'un cantó com de l'altre, però de moment estem més represaliats aquí, ¿vale? Tant pel 155 com pel senyor rei Felip VI, etcètera, etcètera. Però aquestes paraules destaquen molt. Ara has donat el clau. Aquestes són les que jo m'agraden d'aquesta moció. Convivència, cohesió social. Però aleshores no en tenim prou i acabem rebutjant la monarquia, demanant d'abolir-la. Perquè no ho estan portant a terme, aquestes paraules que diuen aquesta... Als dos cantons segurament hi hauria enfrontament, hi hauria gent que té opinions diferents. Representa que aquí, de la manera que està feta aquesta moció, sembla que uns són els bons i els altres són els dolents. Jo és en aquest joc que no acabo ja d'entendre-ho, no? O sigui, tothom ha de tenir la seva opinió, tothom ha de tenir la seva opinió i s'ha de respectar i quan ja n'hi ha prou, doncs, bueno, ja n'hi ha prou. O sigui, ara aquí en aquest Ajuntament jo em sembla que les mocions d'aquestes característiques i l'últim ple inclús que s'intentava ficar aquí uns cartells i, bueno, ja sobre, ja sobre. Sí, ja tot. Però, això, des del meu punt de vista, espero que respecti igual com jo també respecto el de tots. El més greu de totes aquestes situacions que estem passant és exactament això, donar-li normalitat amb això i cansar-nos de fer aquestes expressions. Penso que estem en un país democràtic i no podem acceptar mai del món, nosaltres, almenys, no ens encansarem de presentar mocions, que a més aquesta moció no és iniciativa nostra, sinó del nostre Parlament, el Parlament que ens representa a tots, i no ens encansarem mai de queixar-nos d'aquest tracte menyspreatori que té l'Estat cap a nosaltres. I molt especialment el rei. El rei, vull recordar que el dia 3 va acceptar el maltractament dels cossos de forces de seguretat cap a la gent del poble. Gent de 80 anys, canalla, dones, homes, absolutament de tothom. I això, el nostre rei, aquest famós rei que sense ell no podríem negociar amb la Xina per nils, aquest rei va acceptar que les forces de seguretat apallissessin. Ho va veure bé, que apallissessin a la gent. I això és deplorable. No podem acceptar mai això. Un estat català, entre altres coses, no pot ser una altra cosa que una república, perquè que jo sàpiga no hi ha cap rei al nostre país. Per tant, un estat català és republicà, segur. Altra cosa, la gent que mani, si faci polítiques de dretes, d'esquerres o polítiques centralistes. Però que serà un estat republicà, segur, perquè no hi ha rei al nostre país, per sort. I no ens cal mantindre gent que no tenen cap profit ni un. El fet de que ens representi, a mi m'estimaria més personalment que ens representem el Pedro Sánchez, que l'ha votat la gent, que un personatge, i dic personatge, perquè el que ha fet amb els catalans és menyspreable, com a mínim. I que aprovem una moció aquí al nostre poble també és una de les nostres obligacions, que com a Ajuntament donem veu a la nostra gent del carrer, que pensen com molts de nosaltres. Jo no me n'avergonyiré mai ni deixarem de fer-ho de cap de les maneres de presentar mocions que defensin la convivència, com deia l'Ester,
la falta, o sigui, condemnar la repressió, l'amenaça contínua actualment dels partits polítics que estan fent campanya a Andalusia i que fan declaracions al nostre Congrés dels Diputats defensant l'aplicació del 155 ja, i fins i tot algun arribant a insinuar la il·legalització de partits. No podem normalitzar-ho de cap de les maneres, això, en quin país vivim. Això volem que sigui un país democràtic. I si no hem de poder fer això, per molt que ens cansem, nosaltres no ens en cansarem mai, mai. I votarem a favor les vegades que faci falta, entre altres coses, perquè tenim gent, a dia d'avui, al segle XXI, que està a la presó per defensar i tirar endavant el que nosaltres, la gent del poble, els vam demanar. No ho oblidem, això. Estan a la presó, eh? I estan inventant uns judicis que tota la jurisprudència i tota la justícia europea estan esgarrifats. I totes les sentències que han sortit d'Europa donen l'acord a com s'està fent les coses aquí i reproven la justícia espanyola. Com podem obviar això? Jo que qüestionem el fet de presentar aquestes mocions no ho acabo d'entendre ni ho entendré mai. Nosaltres votarem a favor d'aquesta moció, per tant la donem per aprovada, per un vot en contra i tots els altres a favor. Us passem al punt número 8. Expedient d'organització i disposicions comuns de control intern, correccions de dades. Errades, perdó. S'informa que s'ha observat una errada en l'acord del ple en data 12 de juliol de 2018, proposat l'acord de fiscalització i intervenció limitada prèvia de requisits bàsics de l'Ajuntament d'Alcarràs subjectes a funció de la interventora, essent necessari la seva rectificació per l'òrgan d'aprovació, per la qual cosa es proposa al ple, primer, incloure a l'ordre del dia un assumpte per raons d'urgència, segon, en virtut de l'establert en l'article 109 de la Llei del Procediment de les Administracions Públiques, procedir a la rectificació material de l'acord adoptat a l'acord de ple en data 12 de juliol del 2018, proposta de l'acord de fiscalització i intervenció limitada prèvia de requisits bàsics de l'Ajuntament d'Alcarràs subjectes a funció interventora. De tal forma que on diu Diputació de Girona ha de dir Ajuntament d'Alcarràs, per la qual cosa donem per comunicat aquesta rectificació d'errades. Passem al punt número 9, comunicació i execució trimestral de pressupostos, morositat i període mig de pagament de factures del tercer trimestre del 2018. Atès del dictamen favorable de la Comissió Informativa d'Hisenda celebrat el 24 de setembre del 2018, de l'estat amb l'extracte següent. Els efectes de la informació al ple, vistos els informes de la intervenció municipal, es procedeix amb en la periodicitat trimestral a donar compte a realitzar el següent comunicat. Estats comunicats durant el tercer trimestre del 2018, informes de compliment de les obligacions de tramesa d'informació a Hisenda relatives al període mig de pagament, morositat i execució trimestral del pressupost. Dades, període mig de pagament del tercer trimestre, es pren com a data d'inici del còmput de data d'aprovació de la factura i final del pagament efectiu es pondera per l'import de les factures i està en 25,66 dies. Informe de morositat del tercer trimestre, pagaments realitzats en el període mig de pagament en 37,41 dies. I factures o documents justificatius pendents de pagament a final de període en 49,17 dies. Efectuades les comunicacions al Ministeri d'Hisenda el dia 30 del 10, es dona compte de l'execució trimestral del tercer trimestre del 2018, informades s'han realitzat amb la previsió del compliment de l'objectiu d'estabilitat pressupostària, capacitat de finançament i compliment de la regla de la despesa de nivell d'endeutament. Es dona per comunicat. Punt número 10, comunicació de decrets d'alcaldia i acords de la Junta de Govern. Atès el dictamen de la Comissió Informativa del 24 de setembre del extracte següent, antecedents, es dona per comunicats els decrets d'alcaldia i les resolucions de la Junta de Govern, el resum següent. Número 15/2018, acte sessió ordinària el dia 3 d'octubre del 2018. Número 16/2018, acte sessió ordinària del dia 17 d'octubre del 2018. Número 17/2018, acte sessió ordinària del dia 14 de novembre del 2018. Número 17/2018, acte sessió ordinària del dia 21 de novembre del 2018. Es dona per comunicat. Punt número 11, comunicació d'aixecament a definitiu dels acords dels plenaris, atès el dictamen de la Comissió Informativa de Governació celebrada el 24 de setembre, en l'extracte següent. Atès les resolucions del ple aprovades inicialment que es citaran, s'han exposat a públic sense reclamacions, considerant-se acord aixecat a definitiu.
Acord del ple del 26 del 9, reglament de règim intern de l'aula de dibuix i pintura d'Alcarràs. Acord del ple 26 del 9, expedient 3.327/2018, proposta sobre modificació de crèdits per l'ampliació del superàvit pressupostari per modificació de crèdits 6/2018 per ampliació del superàvit de la liquidació del 2017. Es dona per comunicat. Punt número 12. Comunicat de sentència en recurs contenciós administratiu formulat en procediment 108/2016, incoat per la senyora Maria Teresa C.P. contra l'Ajuntament, atès el dictamen de la Comissió Informativa de Governació celebrada el 24, del extracte següent. El decret 894 del 21/11/2018, en el que es disposa realitzar el ple el següent comunicat. El dia 16/11, el jutjat contenciós administratiu de Lleida ha notificat la sentència favorable a l'Ajuntament número 345/2018, recaiguda en el procediment abreujat número 108/2016, formulat per la senyora Maria Teresa C.P. contra l'Ajuntament, en relació a la desestimació presumpta del requeriment de cessació per la via del fet d'una suposada ocupació de propietat privada per tal de realitzar els accessos al polígon industrial de Vinganya des de la carretera nacional 2. Es dona per comunicat. Passem al punt número 13, precs i preguntes. Simeó? No, jo no. L'únic que he sortit perquè... Que l'altra vegada que va ser lo de la bandera, no sé que aquí va faltar dos d'Esquerra, un de Convergència, un de Convergència, i, bueno, i va haver un d'Esquerra que va sortir, i jo no vaig dir res, i ho respecto. Jo ho respecto. Jo que voldria que em se respectés a jo. Vull dir, jo em respecto. Aquesta gent que està a la presó, jo no ho voldria, ni amb ells ni amb ells. Però com que això ja dura tant, jo ja ho he dit moltes vegades. Respecto, però respecteu. És l'únic que demana, res més. Jo, mentre hi haurà altres coses, us ho dic clar. Jo vinc de l'Ajuntament, sí que vinc. Però quan hi ha coses d'aquestes, no vull sàpiga res, perquè dono tanta culpa. Amb un com amb l'altre. I el que hem de fer és treballar pel poble. Jo el que vull és treballar pel poble. No vull treballar per ningú més, perquè no em dona el pa a ningú, ni els d'allà ni els d'aquí. És el treball, ja us ho he dit alguna vegada. Molt bé, vale, Samuel. Pues, Manel? Quantes preguntes i precs tens? No, al micro. És igual, millor parla fort i s'entendrà tot. Bueno, sí. A veure, jo... En primer lloc, us voldria demanar si podem fer una a una i resposta a una. Estem en desacord totalment en aquesta manera de fer, de gestionar el ple. Perquè no és bo per la gent, vamos, no és entenedor ni implicador a la pregunta que estem fent. Però bueno, si voleu així... Quatre preguntes. D'acord? Bueno, en comissió vau explicar una mica la problemàtica del Consell Comarcal amb els serveis socials. Una pregunta que us va fer el grup municipal del PDeCAT. Es va sortir aquest tema a la palestra. Segons es veu, hi ha problemes. Si hi ha problemes, ens agradaria que ens expliquéssiu quins són aquí al plenari. I, per altra banda, en l'explicació vau dir que exigiu millorar el servei, entre altres coses, perquè donem uns serveis que els paguem nosaltres. Són paraules textuals que vau dir a la comissió, que exigiu al Consell Comarcal millorar el servei, entre altres coses, perquè donem uns serveis que els paguem nosaltres. O sigui, que no ens subvenciona el Consell Comarcal. Quins són? Perquè la gent té dret a saber, perquè des de la informació no es dona prou bé. Molta gent es pensa que els serveis socials venen de la Generalitat o del qui vinguin, i quan l'Ajuntament hi fiquem una partida molt important. O sigui, quins són els que, com a municipi, no és obligatori que els donem, però que les vostres polítiques han fet cap a estructurar i dimensionar de tal manera els serveis socials que actualment s'emporten un bon pessic del pressupost de l'Ajuntament. Va? Aquesta és la primera pregunta.
Segona. Un ajuntament està obligat a fer complir les ordenances. En l'anterior ple us vam demanar a què espereu aplicar les ordenances després de les pintades fetes en campanya electoral. Ens vau contestar que ho estudiaríeu. Això fa 2 mesos i mig. Ja ho havíem preguntat moltes altres vegades. En la comissió, abans d'aquest ple, fa 48 hores, us vaig tornar a preguntar si després de 2 mesos i mig ja ho havíeu fet, ja ho havíeu estudiat. La resposta és que no ho havíeu parlat encara. Ara heu tingut 48 hores més. La pregunta és si ja ho heu parlat i ja teniu la decisió feta. Tercera pregunta. Sobre la RLT. 48 al·legacions. Avui hem pogut veure l'expedient. No ens ha donat temps de llegir-les totes, però déu-n'hi-do, 48. Hem d'estar per la meitat. Me les acabaré llegint totes. És evident que hi ha problemes. És molt evident. 48 al·legacions, no sé si mai havien set en cap expedient. És evident que aquesta reestructuració aprovada per decret no ha complert amb les expectatives. Hi ha una altra cosa també preocupant, que a més ho va fer una empresa externa, amb un cost, i una altra empresa externa, en aquest cas de serveis jurídics, ja ha estat treballant molt, amb un cost, i tot per arribar fins aquí. 48 al·legacions, algunes conjuntes entre diferents persones, o sigui, pràcticament ha al·legat tothom. Nosaltres, com a grup municipal, també vam fer unes al·legacions. Ja us anticipem que encara no hem rebut la resposta, a veure si la podeu fer aquí públicament, perquè les nostres al·legacions sí que no hi ha cap problema, que en qualsevol moment les podem penjar, vull dir, són, no tenim, seran públiques. I ja us ho faig saber a tots en general, si no ho sabia, o els que no ho sapigueu, el que demanàvem era la suspensió. I no sabíem que passaria això. La suspensió perquè ja vam exposar allí, no? Hi ha moltes coses que pensem que s'havien de consensuar perquè això és una eina que quedarà per a molts anys. Això per una banda. I després, pues que no està feta d'una manera realista per gent d'aquí i per a la gent d'aquí, no? Una reestructuració de l'estructura de l'Ajuntament, de la plantilla de l'Ajuntament, s'ha de tocar de peus a terra, s'ha de valorar moltes coses que amb aquesta RLT no s'han valorat, com podria ser els coneixements, la gent que porta molts anys aquí, que coneixen la idiosincràsia, els problemes històrics que ha tingut la gent amb aquesta casa, problemes del dia a dia, que això no està valorat enlloc, al contrari, perquè normalment això és el que s'emporta la gent més antiga que treballa a l'Ajuntament, aquesta experiència la té la gent aquesta que porta més anys, i en aquestos precisament és els que se li ha aplicat un complement transitori que és el que és il·lògic. I després, el que he vist a les al·legacions que portem llegides és que això serà un orgue de greix. Inclús hi ha gent ja que es compara amb d'altre perquè se l'ha pujat en un i a l'altre se l'ha pujat menys. O sigui, que si buscàveu que la gent tingués una motivació per com si fos casa seua, que és com hauria de ser, jo crec que aconseguireu l'efecte contrari, perquè no hi ha res pitjor que desmereixer i menys tenir en algú, en d'altres no tant. Bueno, jo crec que ja m'explico, no? Aquí hi haurà una molta gent descontenta que no sé per què hi han fet cap aquí. I a més, amb un cost que acabarà sent 200.000 euros en 3 anys, que bueno, un ja ha passat. En els pròxims 2 anys, 200.000 euros anual més al capítol de personal. O sigui, no sé si feia falta tantes forces per aquest viatge, per arribar on hem arribat. I jo, quan vam fer les al·legacions, no sabíem que passaria això, però ara, una vegada vist, crec que és més vigent que mai que s'ha de suspendre aquesta RLT aprovada per decret d'alcaldia. Val? Aquesta és la tercera pregunta. I la quarta, a la comissió d'Hisenda, feta fa 48 hores, per tal d'evitar que el ple, o sigui avui,
em contestéssiu que no, que m'ho fareu arribar per escrit, alguna pregunta que us fes, pues en aquella comissió us vaig preguntar per unes quantes factures. Tinc 48 hores i us les va anar apuntant, si me les podeu contestar, si teniu la resposta a les factures que us van preguntar. Ara, ara, ja està. Bé, és bastant llarg, però intentaré expressar-me el millor que pugui, sobretot amb el tema del Consell Comarcal i el que hem comentat del que hi havia de problemes. De fet, l'Ajuntament ha decidit deixar d'aportar el que pague mensualment al Consell Comarcal pel concepte de serveis socials. Tots els municipis paguen, si no recordo malament, sobre entre 8 o 8 euros i pic, o prop de 9, per habitant, serveis socials. Entre 8 i 9 euros. Esther, te'n recordes tu? Bueno, sobre això, aproximadament. Doncs una mica paguem això. I funciona de la següent manera, perquè s'entengui el per què hem fet tots aquests dos passos. El cost dels serveis socials de l'Ajuntament d'Alcarràs durant tot un any volten sobre els 80, prop dels 90.000 euros que paguem durant tot un any al Consell Comarcal. El Consell Comarcal, tots aquests fets, digues, totes aquestes gestions del SAT, d'infància, del maltractament a la dona, atenció a la gent gran, els serveis socials bàsics, el cistell d'aliment, hi ha molts àmbits. Nosaltres des de fa, diria que 3 anys, que mitjançant correus, mitjançant reunions, hem demanat reiteradament al Consell Comarcal el desglòs d'aquests 80.000 euros en què s'utilitzen per tots aquests serveis. O sigui, el Consell Comarcal té unes ràtios de treballadors socials per cada municipi, depenent dels habitants. Aquí estem una mica per sobre, perquè som un municipi a la que acollim gent de temporada, amb campanya de fruita, i hem exigit sempre una major ràtio de treballadors socials i educadors socials per aquest fet, i en aquest moment es compleixen. La Conselleria de Benestar Social de la Generalitat aporta als Consells Comarcals el 66% del cost total de tots aquests serveis globals de tots els ajuntaments. I els municipis aporten el 34%. El 66% la Generalitat i el 34% ho aporten els ajuntaments de tot això. I aquí d'entren subvencions, les ajudes directes, ajudes al tema de la despesa energètica, absolutament tot, atenció a la dona, a la gent gran, tot. A més del la feina dels treballadors i serveis socials. Nosaltres, d'aquests diners que paguem i quan ho mirem amb la gent que ens està gestionant això des del Consell Comarcal, que tenim en aquest cas, si no recordo malament, 2 treballadors socials i un educador social a temps complet ara, això fa 2 anys no ho teníem, teníem 2 treballadors a temps complet i una quarta part de l'altre educador social, doncs volíem aquest detall per saber ben bé si els recursos de l'Ajuntament són viables. Poder, fins i tot, el plantejament de l'Ajuntament era fer-ho la gestió nosaltres. Aquests 80 o 90.000 euros, gestionar-los nosaltres, i el contracte programa que defineix tots els serveis socials de la Generalitat, doncs que ens poguéssim acollir. Hi ha una normativa de llei que no permet als municipis de menys de 20 habitants, de 20.000 habitants, autogestionar els serveis socials. Per tant, per aquí no hi ha hagut manera de lligar-ho. Nosaltres, vist que la llei no ens empara, ja pugueu gestionar nosaltres mateixos, hem optat per intentar acordar amb el Consell Comarcal que els treballadors socials fitxin al nostre poble per optimitzar la feina que fan els treballadors socials, perquè els treballadors socials a dia d'avui l'obligació que tenen és fitxar al Consell Comarcal, fan alguna petita gestió, total, que acudeixin aquí al poble prop de les 10 i marxen, que no són les 2. Per tant, la eficiència dels serveis socials es podria millorar, però no es podria millorar per una qüestió de que fan malament la feina els treballadors socials del Consell Comarcal, sinó per la eficiència a l'hora de canviar la manera de treballar. I no ens en acabem de sortir. Com que portem més d'un any i mig fent reunions amb Consell Comarcal, amb presidència del Consell Comarcal, amb els responsables del Consell Comarcal, i no m'ho hem acabat sortint, hem pres la decisió de
fer això. Últimament hem tingut una reunió en Consell Comarcal a la que sembla que això ara canviarà i que podrem arribar a que els treballadors socials vinguin aquí o comencin a primera hora aquí per ser més eficients. I és aquesta la situació. Malgrat això, que és general per tots els municipis, nosaltres sempre hem cregut que si hi ha una necessitat hem de destinar diners, perquè al final això ajuda a la convivència. I és de justícia social també donar empara a la gent que ho necessiti. En aquest cas, ficaré com a exemple el centre obert. El centre obert el vam engegar al nostre ajuntament, la regidoria, que en aquest cas la Maite, ja fa, diria que 6 anys. Vam engegar aquest servei perquè hi veiem una necessitat de nens al carrer sense cap empara, a hores que no eren pertinents. I això la Generalitat ho ha estructurat amb una ajuda directa, de tal manera que ara aquests serveis de centre obert estan totalment subvencionats pel departament amb el contracte programa. Contracte programa és les normes que emparen tota la Generalitat, la gestió de serveis socials en consells comarcals, que és qui gestiona els serveis socials a tots els municipis inferiors a 20.000 habitants. 2 anys ho vam pagar nosaltres, perquè creiem que era una necessitat i que ajudava el nostre municipi. Per tant, tenim la potestat de poder definir serveis en aquest àmbit. Aquest àmbit no és exclusiu de la Generalitat i del Consell Comarcal. Ficaré d'exemples també municipis que estan acollint gent a dia d'avui als seus municipis i, evidentment, ho paguen ells. O sigui, això és una feina que és una obligació de qualsevol ajuntament. O sigui, perquè s'entengui, i el fet en què nosaltres optem per aquest fet i el fet de que hi hagi problemes no és un problema de mal treball dels treballadors, sinó de buscar més efectivitat a l'estructura que tenen creats, en aquest cas, el Consell Comarcal del Segrià, que està treballant de la mateixa manera que fa 15 anys. I pensem que les societats evolucionen i podem ser molt més eficients i es pot fer millor. I això estem en reunions bastant sovint amb els responsables del Consell Comarcal. En l'àmbit de les pintades, nosaltres ho vam comentar, ho havíem apartat precisament pels mateixos arguments que us hem dit sempre. Va tindre un procés, va hi haver un acord, que a nosaltres l'acord no ens va semblar bé, perquè implicava una estructura de l'Ajuntament, que l'acord havia de ser entre dues parts i no implicava una tercera part. I en aquest cas, no, tal com te van contestar l'altre a la comissió informativa, doncs no n'havíem parlat més perquè ho veiem així. Amb el tema de la RLT, és bastant sorprenent que diguis una falsetat, i a més crec que ho saps, que és una falsetat, és que és una aprovació per decret d'alcaldia. La RLT és una feina d'un any i mig, 2 anys, de feines, no d'una manera unilateral, evidentment contractant empreses expertes en això, perquè és una feina molt complexa, a la que s'ha de valorar molts àmbits i a la que es desenvolupa mitjançant un manual aprovat per la Diputació de Barcelona. I això està aprovada, aquesta RLT, signada no només per l'Ajuntament, ni per decret d'alcaldia. Està signada pel comitè d'empresa, això vol dir pels treballadors, per la representació dels treballadors del nostre ajuntament i per un sindicat, en aquest cas Comissions Obreres. UGT no ha volgut signar això. La peculiaritat del sindicat que no ha volgut signar això, doncs, és que les reunions durant aquest any i mig, cada reunió o cada 2 reunions canviaven el representant sindical, de tal manera que era molt difícil consensuar coses amb aquest sindicat. Acordar és uns paràmetres amb un representant sindical, quan canviaven el representant sindical, aquests paràmetres canviaven. Jo et demanaria que a l'hora de fer manifestacions de la RLT t'informessis, perquè després d'un any i mig crec que no tens tota la informació després de mirar només les al·legacions. Qualsevol RLT, qualsevol ajuntament té al·legacions. Tothom, aquí hi ha uns representants de tots els àmbits de treball, però no hi ha els 80 treballadors o 90 treballadors que té l'Ajuntament d'Alcarràs. És normal que hi hagi al·legacions, molts cops al·legacions molt senzilles, com fer propostes positives de modificacions d'organigrames. I nosaltres, la nostra obligació és vetllar perquè aquestes al·legacions, doncs, algunes les estimarem i algunes no les estimarem. Argumentant-ho jurídicament, no les estimarem. I consensuant-ho. Això s'acabarà aprovant, la resolució d'aquestes al·legacions, amb una altra trobada amb el comitè d'empresa, que són els representants dels treballadors, i amb els sindicats, que hi vulguin ser. El que no hi vulgui ser, no hi serà, però s'aprovarà i d'aquesta manera de treballar, consensuant, no per decret.
d'aprovar una cosa realista. Una cosa realista, i per nosaltres la RLT és molt important i per això hem desenvolupat una feina d'un any i mig, és que crec que és molt important que en un ajuntament hi hagi una relació de llocs de treball. Per la següent cosa, una, perquè fique l'estructura retributiva adequada pel municipi i pels coneixements de cada treballador, deixant de banda qualsevol criteri polític. La RLT donarà l'eina a que es valori a la gent que ocupi un lloc de treball no per cap decisió política, no passarà més això, perquè hi haurà aquest document que marca unes pautes a la que un lloc de treball, el que sigui, no vull nomenar cap lloc, aquella persona es jubili, la persona que ocupi aquell lloc no el tornarà a ocupar a criteri polític, que això no és correcte per nosaltres. L'ocuparà amb una selecció ordenada i consensuada, amb unes estructures de coneixements de gent imparcial, gent de fora de l'Ajuntament. Serà qui valorarà els coneixements per ocupar aquell lloc de treball. No només això, sinó que també defineix la RLT el sou que ha de cobrar. Què ens trobem en aquest Ajuntament? Doncs que a l'hora de fer la relació de llocs de treball hi ha gent que està per sota de lo que aquesta relació de treball ha marcat, que és una... Evidentment, aquesta relació de llocs de treball el que ha marcat és quina formació ha de tindre cada lloc de treball a l'hora que s'ocupi. Això no vol dir que la gent que l'estigui ocupant i no tingui aquella formació hasco de marxar, de cap de les maneres. I això ja s'ha informat als treballadors. Això es mantindrà, però en el moment que aquella gent es jubili, la persona que hasco d'ocupar aquell lloc de treball, ningú políticament podrà dir tu ocupa aquest lloc de treball o si m'assembla bé, aquell d'allà podrà ocupar aquest lloc de treball. Hi haurà un concurs i ocuparà qui tingui la formació que diu la RLT per ocupar aquest lloc de treball. No només això, sinó que també la retribució. La línia retributiva de tot l'Ajuntament ara estarà marcada. La gent que està per sota d'aquesta línia, en 3 anys, l'acord que hi ha a la relació de llocs de treball és que es fiquin al nivell de la línia que marca la relació de llocs de treball. I la gent que està per sobre no es redueix el sou. El CPT, que comentaves tu, Manel, és el complement personal transitori, és el que aquesta línia retributiva, si ha quedat per sota de lo que està cobrant realment, aquesta banda de sou no es toca, però això queda congelat. Els futurs increments dels sous que marca l'Estat, en aquest cas és un 1% i escaig cada any, sol ser, el 50% d'aquest complement personal transitori sí que tindrà aquesta pujada, però l'altre 50% no. I això és una cosa de norma, és llei. I així ho han marcat. Això no vol dir que aquesta gent passen a cobrar directament lo de baix, perquè la llei no ens ho permet. Però quan aquesta persona que té el sou més alt que el que marca la línia es jubili, la persona que ocupi aquell lloc de treball haurà de tindre 2 coses. La formació que diu aquell lloc de treball i cobrarà no el que es diu políticament, sinó el que diu la relació de llocs de treball. Per mi això és una gran feina. Una gran feina. I no només és una gran feina perquè ho diem nosaltres, sinó perquè és una feina consensuada amb els sindicats i amb els treballadors. Molt important, lo dels treballadors. I que hi hagi al·legacions, repeteixo, és una cosa habitual i normal. I et diré més, alguna d'aquestes al·legacions arribarà a judici. I també és normal, perquè això ha passat a cada ajuntament. No tothom n'estem d'acord, tot i l'increment d'això de despesa que suposarà això per l'Ajuntament, i en som conscients, a futur no serà un increment de despesa, perquè tota la gent que es jubilarà, que estan per sobre del que ara marca la relació de llocs de treball, s'equipararà altre cop el cost d'aquests sous. Penso que la relació de llocs de treball és una gran feina i la defensarem a totes. Intentarem continuar treballant tal com l'hem treballat. No per decret, sinó consensuant-ho. El tema de les factures. Jo et porto, no sé si s'ha sentit alguna, però el tema de la factura d'Hiller Ferrera és el tema de les piscines. És una gestió de les piscines, és una empresa d'aquí al poble. El tema de salts, material de filtres... Sí, te podem fer arribar la factura també, si vols. Pajeo, sí. El tema del Consell Comarcal, del pagament del porta a porta, que comentàvem, tot i que no hem començat el porta a porta, el dia 1 d'octubre el porta a porta va d'entrar en vigor. L'únic que hi ha un procés d'entrada en funcionament directament del porta a porta. Però el 1 d'octubre l'empresa que té el porta a porta ja passa a fer la recollida de brossa. Per tant, el concepte i factures que venen en aquest nom és perquè realment hem començat l'empresa que farà el porta a porta, que començarà el dia 10, ja ha començat amb les feines. Per tant,
la factura del Consell Comarcal ve en aquest àmbit. Hi havia una altra... Sí, la de la neteja d'aquí del... Ah, del Punt Jove. Sí, Limpieza Pirineo del Punt Jove. Pujava 258 euros més IVA, que al final sembla que són uns 300, els 312 que comentes. És perquè van a netejar dos cops a la setmana el Punt Jove, el pis de baix i el pis de dalt, i inclou la neteja de vidres. I és això. O sigui, jo a l'empresa també tenim contractat un servei de neteja que ve una vegada a la setmana, venen dues hores, i mos puja 130 euros. Però aquest ve dos cops a la setmana i deu estar dues hores per netejar, doncs és això el doble. I el després, hi ha dues factures més. Ah, sí, hi havia lo de la carretilla, que vas comentar, la factura d'Ilersan, la reparació. Sí, ho hem estat comentant amb el Jordi, s'ho havia de mirar, havia de consultar a veure què és el que havia passat allí, però ell dubte de que sigui la mateixa carretilla. Ell... Val. Pues, quan pugui fer la consulta de la factura i pugui comprovar-ho, però sí que era conscient de que hi havia hagut una reparació perquè havien trencat alguna cosa d'aquesta carretilla. La ferreteria Mas també hem fet la consulta al Jordi sobre un pinxasso a la finca L'Hereu. Ja ho farem arribar també quan ens faci arribar el gerent de l'Ajuntament la informació sobre aquesta factura. Pues, és això que comentàvem abans, és els gots, retirant el tema del rentat. Sí, sí. Ah, sí, ara sí. Bé, lo de la RLT és molt menysprear d'aquesta manera, la manera que parlo a vegades, Miquel, no està bé, eh? És que no ho va aprovar per decret d'alcaldia. Ho va aprovar per decret d'alcaldia amb data 25 del 9 amb número 2018/0748. El decret d'alcaldia és aquest. I consensuar amb qui? I consensuar se consensue amb la resta de partits polítics de l'Ajuntament. La resta, amb els treballadors, no es tracta de consensuar, sinó que és una negociació. No parleu d'aquesta manera tan categòricament, quasi faltant al respecte de que heu mentit. Això sí que mentissis, no sé com ho heu fet anar. Mare de Déu. Decret d'alcaldia de data 25/9/2018 amb número 2018/0748. Si això no és un decret d'alcaldia... Claro. Però per decència i dignitat, de transparència una altra vegada i de democràcia, una cosa que és per aplicar, que quedarà aquí per un futur, s'ha de fer acordat amb un ple, encara que la llei permeto, perquè al final ja no caldrà que es digui Ajuntament, que us ho he dit alguna vegada, ja podrem dir únicament, però si tot es pot fer per decret d'alcaldia i no cal comptar ni en l'opinió de ningú, és que jo crec que alguna vegada vosaltres aproveu alguna cosa i del mateix govern deu haver gent que no ho sap, perquè alguna de les factures que us vaig preguntar en comissió ara no les heu dit. Ara no les heu dit, però déu-n'hi-do, eh? No crec que... Bueno, abans s'ha apuntat que també hi ha alguna que us fa mal als ulls. Ja és algo. Me quedo aquí encara amb la RLT. Has dit que és una eina que quedarà per sempre perquè ningú pugui políticament aplicar cap sou? Ho has dit algú així, que sí? Ningú mai més podrà... Perquè feu una pujada de sous amb uns nivells, amb unes coses que no caldria, perquè ja estan de fa molt temps, que és totalment electoralista i el que feu és hipotecar l'Ajuntament i tots els passos en matèria de personal i de contractació als vostres gust, i si això s'aprova, aquest Ajuntament estarà hipotecat de per vida a que no podrà fer maniobres per canviar les polítiques i, per exemple, apostar més per la promoció econòmica que per polítiques socials, com aposteu des de l'esquerra, que no podrà ningú, no? En això teniu raó. Mai més ningú políticament podrà tocar res, perquè d'una tacada ho toqueu tot, valtros. Si no ho consensueu entre tots els partits polítics de l'Ajuntament, això no és ni consens, ni no digueu que així ningú mai més podrà fer. No, no podrà fer mai més ningú
perquè ja vosaltres d'una tacada ho heu fet tot. I a sobre us ha sortit el tiro per la culata perquè se us ha rebotat. I hi ha un munt d'al·legacions que, per molt que li tragueu ferro, a mi em preocuparia aprovar una cosa per un decret d'alcaldia del dia 25/9/2018 amb número 2018-0748 i que tingui 48 al·legacions. A mi em preocuparia. Tema RLT. Tema pintades. Ho he entès bé? No les aplicareu? No les aplicareu? No aplicareu res? No aplicareu les ordenances municipals de civisme i convivència? No les aplicareu? Que ho he entès bé? Pregunto. No, no, és que és molt senzill contestar això, perquè m'ha semblat que dieu que ja està. Espero que les apliqueu. Si no, l'Ajuntament, per tota la credibilitat i tota la potestat per poder aplicar les ordenances mai més a ningú de cap tipus, perquè se m'on enriuran a la cara. Vull dir que seria vergonyós. Aquí sí que en aquest cas seria vergonyós si no s'apliquen les ordenances. I digne de denúncia per prevaricació. Digne de denúncia per prevaricació. Però ja us vaig dir que no em trobareu perquè no vull perdre el temps. Consell Comarcal. A veure si podeu explicar millor lo del 66% i lo del 33%, perquè així ara de memòria jo crec que ens gastem al voltant de 300.000 euros amb serveis socials. No? A l'Ajuntament? Sí, sí, hi ha molta cosa. Bueno, aleshores, si el 66% el fica la Generalitat o el Consell Comarcal i nosaltres el 33%, doncs, bueno, només devem ficar 100.000, no? Quan crec que no és així. O sigui, no diguem mitges veritats i mitges mentides, aclariu-ho millor això. I després també que ho feu, aplicar tantes polítiques socials i tanta història per afavorir la convivència. Aquestes persones, què passa? Si no tinguessin aquestes ajudes, no hi hauria convivència, eh? Jo no em vull de gent que representa que si no la compres te molestarien a la convivència. No, a mi no em quadre. I després, una altra cosa. Nosaltres el programa electoral ho portàvem. Estem d'acord amb que es tingui que ajudar les persones, però estem en desacord amb una estructura tan dimensionada com és les Roquetes, amb un Viva la Pepa, amb unes tapaderes que fem veure que fem d'altres coses per la gent gran, que tota la vida es havien fet i es feien en d'altres llocs del poble. Això per un cantó. Per l'altre, resulta que tenim aquesta estructura també muntada i a mi m'ha arribat gent del poble, de tota la vida, que en algun moment de la seva vida, per A o per B, ha tingut dificultats i ha anat als serveis socials i resulta que res. I persones que han arribat aquí al poble, que fa poc que hi són, que no han col·laborat a la bossa comuna mai, tenen unes ajudes i estan en plenitud de la seva vida, en un període de la vida que un ha d'estar en plenitud de poder treballar. Vale, pues perfecte, ajudem-los també. Però fem-los vindre a les 8 del matí aquí a l'Ajuntament. Fem-los vindre a les 8 del matí i ja els donarem feina, que en tenim molta. Jo crec que l'efecte crida que hem causat amb aquestes polítiques que vosaltres heu aplicat amb aquest poble, a les costelles del contribuent, perquè els diners asset a les costelles de pagar els impostos més cars de la província, és greu, és greu. Perquè omplir-te la boca de polítiques socials i de repúbliques socials i solidàries a costa del contribuent és molt greu, és molt greu. I carregueu d'uns pagos a la gent que no, que quedarem hipotecats de per vida perquè no el tindrà pebrots ningú a tirar endarrere aquestes polítiques. I això sembla estrany que no ho vegueu, quan a més hi ha coses fragants, no? Aquesta frase que has dit, que no tindríem convivència, sí, sí, o que ho fem per afavorir la convivència. Què passa? No la tindríem la convivència, eh? Sense aquestes ajudes. Pagar els menuts el centre aquest dos anys, com se diu, el centre obert, però si el fa anar un tipus de gent que els seus pares, els nens pobres, és que jo seria el primer, en portar-me'ls i que poguessin fer una activitat extraescolar a la tarda, si poguessin, però que n'hi hagi, que n'abusin i que tinguin un munt de crios i estiguin a les cantonades fent segon quina activitat, i els seus fills, amb edat tan menors, no siguin capaços de controlar-los i tinguem que anar nosaltres a replegar-los del carrer perquè estiguin bé, això és persones molt greus.
És persones molt... No, la vergonya és que vosaltres, amb diners del poble, us heu omplert la boca d'un viva la Pepa, eh? I en canvi hi hagi gent que ha col·laborat a la bossa comuna i ha anat als serveis socials i s'ha tingut que tornar cap a casa en una mà davant i una mà darrere. Això és greu. Això és greu. Vosaltres viviu en una burbuja que ni les capitals de comarca de la província de Lleida hi viuen i tenen més recursos que nosaltres. I ho feu a costa dels impostos dels alcarracins i dels alcarracines. Us heu passat de frenada. Heu creat una estructura que està passada de frenada totalment. I no us en doneu compte, perquè les roquetes, és que repartir aliments se'n repartís que jo tingui ús de raó des de sempre. I es feia allà dalt al centre major en un magatzem. I vas a diferents pobles i hi ha servei. Hi ha servei de repartiment d'aliments. Però per a què necessite el servei de repartiment d'aliments una estructura que sol per tenir-la oberta i per manteniment i neteja, que el servei aquest, per exemple, que has dit avui, us havia preguntat pel punt jove, però és que les roquetes ja no cal ni parlant, perquè he vist factures de 1.700 i de 1.000, el mateix mes, dos, una de 1.700 i una de... Consejeria, la factura de lloguer, de vivi, que me paguem i... Passaria més desapercibit quan realment és com hauria de ser. Els diners a les persones i les infraestructures no serveixen per a res, només serveixen per a fer publicitat electoralista i clientelista. L'estructura de les roquetes és un pou sense fons que vosaltres l'heu creat i espero que en aquest poble hi hagi algú que tingui la decència de, per tal de baixar els impostos, tallar i retallar totes aquestes històries perquè només fan que incrementar una despesa que no repercuteix als que realment la necessiten, perquè les despeses han d'anar a les persones, no en mantenir una infraestructura d'un volumen que no és adient ni té sentit al nostre poble, perquè no som ni un cap de comarca ni molt menys un cap de capital de província per a donar aquests serveis. I ara, si vols fer el míting, jo la veritat... jo el míting no, jo m'he desahogat que fa dies que us ho volia dir. Però... Sí, però jo he dit la meua. Espero que no tinc ganes de sentir el mateix discurs de sempre. Si el fas novedós, a jo m'agradarà molt. Evidentment no t'agradarà. Perquè és una vergonya el discurs. Et demano que guardis el respecte que he guardat jo quan has parlat tu. És una vergonya que utilitzis el tema de serveis socials i el tema de les ajuts vinculats a segons quin tipus de gent per fer un discurs totalment xenòfob. Totalment xenòfob. Que vinculis que es doni ajudes a un tipus de gent i a la gent del municipi de tota la vida no se'n doni, és un autèntic disbarat i intentar precisament fer el contrari del que volem fer nosaltres, generar convivència. Això és generar conflicte, perquè si vos, a nivell privat, evidentment no públicament, te direm un munt de casos de la gent que tu dius que tota se l'ajuda, a la gent que se li ha negat ajuda. I si vos, també et direm el mateix amb gent de tota la vida del nostre municipi. I això és una cosa que depèn dels treballadors socials del Consell Comarcal, els que no controlem nosaltres la manera de fer. És molt trist i llestimós que facis anar un discurs totalment xenòfob per a fer aquests discursos populistes. Respecte al tema de serveis socials, quan es fan les feines, nosaltres evidentment que ens gastem aquests 200 o 300.000 euros en serveis socials, i aquí no està el 66% ni el 33%. Això és despesa total de l'Ajuntament d'Alcarràs amb aquest tipus, i no me n'avergullirem mai, perquè és per tothom. I quan dic tothom, és totes les persones. No etiquetar a les persones. A les persones no les etiquetem. I quan parlem dels 200 o 300.000 euros, aquí hi ha molta cosa. No podem fer entendre la gent que aquests 300.000 euros són tot ajudes a lo que no paguen de llum o a menjar. No, aquí hi ha el tema de les jornades de salut, aquí hi ha actes per la nostra gent gran, aquí hi ha absolutament tot, tot. Les roquetes, també. Nosaltres hem apostat per això, seguirem apostant. El dia que aquí hi hagi gent que begui
la manera de generar els serveis socials al nostre ajuntament de manera diferent, doncs que cadascú prengui les seves decisions. Nosaltres enorgullim molt d'aquest tema, perquè la convivència al nostre poble, i no vulguis fer anar les paraules de que si no fem això no tenim convivència, la convivència la generes treballant, i treballant no vol dir donar ajuts. Precisament, treballant vol dir ser coherents i exigir al Consell Comarcal una exigència a l'hora de donar ajuts, però no perquè no volem donar ajuts, sinó perquè aquests ajuts que estan ja estructurats arribin a com més gent millor, però com més gent millor que ho necessiti, indiferentment de si són nens, si són de fora o si són d'aquí. La gent que viu aquí té els mateixos drets i paguen els mateixos impostos. És indiferent que faci 30 anys que els paguin o faci 6 mesos que els paguen. Aquí també tenim exigències amb això, com per exemple accedir al banc d'aliments si no fa 9 mesos que estàs empatronat aquí. Per tant, als aliments no pot accedir ningú que aterrissi de nou aquí. Ja en fiquem de mesures regulatòries. No cal que ens les diguis tu, que també sabem pensar pel nostre compte. Tot el que es fem de manera positiva surt de les teves propostes. Això ho tenim molt i molt clar. Respecte a les jornades de relació de llocs de treball, clar que es firma amb un decret d'alcaldia, però si vols pots passar per secretaria i demanar les actes, o per recursos humans, per demanar les actes de les reunions que hem fet per consensuar tot això, a la que hi ha les signatures de tots els representants laborals, del comitè d'empresa i els sindicats que van voler firmar. Això no és donar o fer veure la intenció que dius tu de decretazo. Un decret, clar que sí, alguna autoritat, en aquest cas l'alcalde, que sóc el màxim responsable d'aquí, ha de signar que aquesta relació no està aprovada, aquesta relació de llocs de treball ha fet un pas més i està subjecta a al·legacions. I que curiós que nosaltres fem una RLT, que fiquem a tothom a un nivell que ningú més els podrà tocar i es presenten 49 al·legacions de la gent, dels treballadors. Potser no estan gaire contents els treballadors d'aquesta relació de llocs de treball, per això presenten 49 al·legacions. És incoherent que vulguem arreglar tots els treballadors d'una manera definitiva i després digues que ho heu fet molt malament perquè ho ha arreglat a tothom molt bé i ho heu fet molt malament perquè us han presentat 49 al·legacions. Nosaltres creiem que han fet la feina consensuada durant un any i mig o dos de reunions per treballar això, que es consensue aquí al plenari de l'Ajuntament. És ara que s'ha d'anar consensuant. Jo no m'imagino una jornada de treball amb una taula, amb el comitè d'empresa, sindicats, empreses, serveis jurídics i, a més, que ens tinguem que discutir allí els grups municipals per... L'Ajuntament ha de tindre una posició. En aquest cas, la democràcia la utilitzem. Som majoria absoluta, tenim una manera de veure com volem això i tirem endavant una gran feina que sobretot extensiva amb el temps, d'un any i mig o dos, i el que no veiem factible és que ens tinguem que sentar els grups polítics davant del comitè d'empresa i que els grups polítics no ens fiquem d'acord a l'hora de defensar unes postures de l'Ajuntament davant del comitè d'empresa i sindicats. Ara és l'hora de fer al·legacions. PDeCAT i vosaltres heu fet al·legacions, doncs les contestarem, igual que les altres. Penso que hem fet la feina com l'hagués fet moltíssima gent i la defensarem tal qual l'hem fet. Respecte a les pintades, t'hem dit el que et vam dir quan tu ens vas demanar que es llegís allò en aquest plenari. Et vam dir que no estàvem d'acord, que era una cosa que s'havia de solventar i solucionar entre dos parts i s'implicava una tercera part. I tal com te vam dir allí, és el que et vam contestar a la comissió informativa. No ho entenc. Allò és una altra pantalla, allò va ser fa molts mesos, ja està oblidada. Jo us parlo d'aplicar les ordenances de civil. Jordi. No m'entenem les coses. Sí, sí. M'has donat la paraula? No. No l'has entès o l'has de tornar a explicar? No, és que l'he entès perfectament. Ho dius tu que no l'he entès. Sí que l'he entès, sí. Això, fica-li. Això és una cosa que no tens que veure amb la pregunta que us fa. No, sí que l'he entès. Sí, no? Deixa'l per aquí, per si encara. Sí. Començo jo? Ara, primer. Vols començar? Sí, dic aquesta. Començo jo, una, la del punt número 5. Vale, Jordi, quantes hi tens? Jo, 4. 4 i 3 precs. Vinga, respecte al punt número 5 de la modificació dels crèdits, que només t'han preguntat per festes. Escola Bressol, servei extern de neteja i el Saladà, el 6.000 cada un. Què és això? Explica una miqueteta, pues. En previsió. Ah, vale, que les fem totes.
13. Volem preguntar a l'equip de govern, degut a les nules comissions d'ensenyament, a quin lloc tenen pensat construir la tercera escola, ja que ens han comentat des de les AMPES que ja teniu un lloc ubicat. Després, quan teniu previst de facilitar-nos el cost de la reforma provisional del carrer davant i el Joan Maragall, que fa diverses setmanes que ho vam demanar-ho, i aquests carrers de moment ja es van acabar la primera fase de construir. Després, com a pregunta, per el prec, a data d'avui, la construcció del cementiri està avançant molt lentament, degut a la meteorologia. Això no hauria estat problema amb una programació adequada. Avui només tenim 20 escaig nínxols disponibles. El grup del PDeCAT us demana que planifiqueu bé les obres, ja que estem posant al límit la possibilitat d'enterrar els nostres familiars al nostre poble. Un altre prec. El grup del PDeCAT volem tornar a insistir en la necessitat urgent d'un pla de renovació de canonades d'aigua potable al poble. Els veïns i veïnes estan patint talls per trencament de canonades, com la darrera situada al carrer La Bassa. És urgent la substitució de la canonada de fibrociment que ve dels pantans als dipòsits. Podem optar una subvenció, encara que estem acostumats... Que ja no va. Ens podeu dir les subvencions que hem perdut amb aquesta anualitat? Tot de l'escola Bressol i Neteja t'ho farem arribar, Esther, perquè aquí no... Tu tens alguna cosa, Nadia? L'escola Bressol, imagino que haurà estat algun reforç. No ho tinc present, el que sí que tinc present és el parc del Salamà, en jardineria i neteja extra de la tercera fase. El parc del Salamà ha set sobretot el servei de jardineria i neteja de la tercera fase que es va entregar a finals de curs i es va fer un reforç amb neteja, sobretot doncs, de la part d'obra nova. Sí, respecte a lo de l'espai de l'escola nova, després del ple us ho comentem com a grup polític, però pensem que públicament, de la manera que està estructurat l'espai i tot això, no és adient. Després, a nivell privat, us ho comentem. El tema de les subvencions que hem perdut, sí, ja vam veure que vau fer un escrit al diari, la carta al director, doncs, del tema de les 6.000 euros de la subvenció de camins de la Diputació de Lleida, doncs, que evidentment l'havíem perdut. És una subvenció que nosaltres el 2017, al febrer del 2017, demanem una subvenció conjuntament amb Torres de Segres i Soses per arreglar uns camins que són comuns entre els tres municipis. L'any 2017, uns mesos després, la Diputació trau aquest ajut i aquí la confusió del per què no es demana aquesta subvenció de la Diputació de Lleida, que són 6.000 euros. I suposo que si vols la relació de subvencions que hem perdut, doncs els motius de la subvenció que hem perdut únicament és aquesta, perquè la de l'escola Bressol, que suposo que et pots referir a lo que de les subvencions que hem perdut, nosaltres encara no la donem per perduda perquè s'està treballant i en vies de possibles recuperacions. Per tant, aquesta subvenció de 6.000 euros, que malauradament no haguéssim volgut doncs deixar de cobrar, però sí que en aquest cas no ens hi vam poder acollir per una confusió a l'hora de demanar una subvenció uns mesos abans relacionada amb això. Nosaltres també ens xoca que es comentin aquestes subvencions i es obvie, sobretot a notes al diari, de subvencions que ha aconseguit aquest Ajuntament que no li pertocaven, com 250.000 euros subvencions del PEC que estan vinculats al sector agrari ramader per el tema de dejeccions ramaderes, que és un tema molt, molt preocupant i que és una subvenció a la que s'hi ha adherit l'únic ajuntament de la província de Lleida, doncs aquestes subvencions PEC de la Diputació amb fondos europeus i fondos de la Diputació.
Per tant, també hem de dir doncs, les subvencions que hem aconseguit. De fet, ja a les portes una subvenció doncs, pel tema de l'il·luminat públic de Fondos Feders i és conseqüència de tota la feina que hem fet durant molts mesos de poder tindre tota la documentació preparada per quan l'IDAE de Madrid, l'Institut de Desenvolupament Econòmic, doncs, ha pogut ficar damunt de la taula unes subvencions del 50% de fondos FEDERS, fondos europeus, i a la que la Diputació de Lleida, a tots els municipis que aconseguien aquesta subvenció de fondos FEDERS, doncs accedia, sempre i quan fossin infraestructures amb el tema de l'estalvi energètic, doncs aportava el 25%. Per tant, estem a les portes de que se'ns adjudiqui una subvenció per canviar tot l'il·luminat públic del nostre poble en sistema LED, provocant un estalvi de 80% del consum, de la factura del consum energètic, i aquesta subvenció puja un total, només la subvenció, de 700.000 euros. I també és bo comentar doncs aquesta feina a la que molts cops, o en aquest cas públicament als diaris, qüestioneu la dedicació d'aquest ajuntament, o en concret de l'alcalde, i dediquem moltes hores en l'àmbit de les subvencions i ho continuarem fent així, i penso que aquestes hores que hi dediquem trauen prou profit. L'àmbit de l'aigua potable, has fet un prec, però et contestaré perquè, de fet, amb la feina de l'aigua al nostre municipi hi ha molt camí a fer, evidentment, i aquest camí l'hem de fer d'una manera segura. Nosaltres ara estem fent feina, mirar de quina manera està feta la licitació, en aquest cas a l'empresa adjudicatària que ho té ara, i poder valorar què podem millorar amb aquest fet, no? I a més, doncs, preveure de fer un pla director a la que experts ens indiquin quins són els passos que hem de fer, no fer decisions i actuacions per iniciativa pròpia sense consultar-ho tècnicament, que és el que ens ha passat, per exemple, en el cobrir els dipòsits. Volem ser molt curosos a l'hora de fer despesa, perquè a lo millor si canviem la canonada que ens demaneu ara, els dipòsits no són necessaris, perquè una canonada acceptaria la pressió adequada per poder subministrar tota l'aigua al nostre municipi. Per això hem de ser molt curosos i estem a l'expectativa de fer un pla director a la que ens marqui totes les pautes, la temporalitat i actuacions a fer per poder fer una bona feina en aquest sentit. Sí, pel que comentaves a les factures i la despesa de les voreres del carrer davant, no? Intervenció. Avui he estat parlant amb intervenció i estan acabant d'arreglar-ho perquè us ho puguin facilitar i sigui el màxim entenedor possible. I després hi ha el tema del ritme de les obres del cementiri. Malauradament, en la meteorologia no hi podem fer res. Això de que van lentes no és així. Potser no van amb el ritme que nosaltres voldríem, però van avançant. El que sí que prioritzem és que la llosa, allà on han d'anar els nichos, estiguin fetes, per si hi ha alguna incidència o algun motiu per avançar i la col·locació dels nichos, doncs que es pugui fer. En breu sortirà la licitació per contractar la construcció de 240 nichos, per tant que això està al caure. I després també ha afegit una altra cosa que has comentat abans, que d'on havíem tret el preu del metro quadrat del solar del Tossalet, al gestor d'expedients, a l'expedient número 3585, pots trobar la sol·licitud que s'ha fet a l'Incasol perquè ens passessin el preu del metro quadrat. Només afegir, en aquest cas, parlant de les subvencions, que ja ens va arribar també, ja ho vaig transmetre en aquest cas a la comissió que vam fer d'esports, la de la nectarina i també la de la cadira que vam ficar per les persones de minusvalia a les piscines. O sigui que això, aquestes dues subvencions també ja ens han arribat ingressades. Bé, deia allò de les subvencions,
ja està bé que ens aneu informant de les subvencions que nosaltres no tenim controlades perquè són extraordinàries, ja ho heu aconseguit i ho heu aconseguit. A les comissions tampoc ens ho dieu, perquè doncs, estaria bé de que ens ho comentéssiu, com aquesta de la subvenció de les dejeccions. Felicitar-vos si us l'han donat i heu fet això, felicitar-vos. Però, clar, ens estranya que ara, amb la de la Generalitat, em arriba un altre d'ajuts per a l'utilització d'àrid reciclat del residu de construcció en marcatge per a locals i empreses municipals. L'Ajuntament d'Alcarràs fa una sol·licitud de 19.219 euros i ens ve denegada. Vale? Bueno, per això diem que anem perdent subvencions, ho dèiem per això, i no una segona, era una tercera. Però ha vingut denegada. Aleshores, aquí anem afegint... Però denegada per no tenir un pla... El pla de gestió de residus de la construcció. Vale? Aquí et posa que d'acord amb la informació de la declaració responsable de la sol·licitud no té aprovada la gestió de residus de la construcció, tal com requereix l'apartat 4.3 de les bases. Vale? Aleshores, no és que no vingui, sinó és que poder, aquí s'ha de fer més feina per poder tenir aquest pla i aprofitar-ho. Després comentàveu... L'ha de tenir l'Ajuntament. Sí, ho diu la Generalitat, eh? No, l'ha de tenir l'empresa. No era pel tema de la gravera, tot això que no teníem la gravera i de camins? Bueno. Després el tema, comentàveu el tema de LEDs. Aquesta no sé si és igual que el tubo de fibrociment, que primer has de fer l'obra, no? La instal·lació, i després et donen la subvenció. No? Que és així, és? Perquè, clar, vau parlar un dia el tema de LEDs, que no sé si rondava el 1 milió d'euros, ens donen 800.000, però primer hem de fer l'obra. Ho dic perquè aneu guardant partides per fer-ho, perquè si no hi ha aquestes subvencions i tampoc s'acullen, aquesta com la del tubo. El tema del cementiri, que van tard les obres, no és que vagin tard les obres des que han començat el cementiri, sinó que ha anat tard la construcció de tot el cementiri. Ho heu deixat demorar massa. És la segona, esteu a punt d'acabar la segona legislatura i el cementiri sabíem el que teníem i sabem la població que tenim. Amb això heu anat tard. Comentaves que deies, està al caure. Està al caure, si ara vas a veure el cementiri, aquí encara falten mesos de feina. Però donaves a entendre com si ja estigués això, es fan els nínxols i ja està. Falta molta urbanització per fer el cementiri, falten molts mesos d'execució. De tant en quant amb els regidors, quan ens podem escapar, anem a visitar les obres. La fiscalització de l'oposició ho anem fent. Gràcies, t'agafo la paraula, perquè tu de primera mà doncs, ens informes de com estan en tot. Comentàvem això del tema de la Incasòl. Comentaves, aclareix-me una cosa. Comentes que és una sol·licitud, que heu presentat una sol·licitud. I allí hi ha la resposta. Tenim la contesta d'ell amb la contesta del... Després m'hi posaré l'expedient i ho miraré. El dir sol·licitud no és el mateix. Presentar una sol·licitud com una subvenció... Contesten. Però era si teníem, que m'aclarissi si teníem el tema de la resposta de l'Incasòl. Després m'han fet arribar del Gimnàs Ares, això del regidor d'Esports, van presentar una instància, si en breu si podeu contestar la instància. Vale? I per nosaltres ja estaríem. Respecte al tema dels LEDs i la infraestructura, l'obra, sí, l'obra l'has de pagar d'inici, després té un termini de, sobretot, els fons europeus. La Diputació, en aquest cas, el compromís és que el mateix any que s'executa l'obra, doncs, liquida. La Fondos FEDER sempre estan, si no recordo malament, un any o dos, a poder pagar. Per sort i per la gestió que han fet l'Ajuntament durant 8 anys, l'Ajuntament a dia d'avui, si volgués, es pot permetre el luxe de fer un crèdit pont dels 900.000 euros que val l'obra, executar l'obra i quan arribin els fondos,
l'Ajuntament li costaria l'obra sobre els 200.000 euros, 200 o 300.000 euros, i provocaria un estalvi de la factura de la llum del 80%, gens menys preable. Si no recordo malament, igual ens costa sobre els 300.000 euros anuals de gasto, de despesa d'il·luminació pública. Per tant, l'amortització d'això en 2 anys quedaria més que liquidat. Penso que això és una bona gestió. No podem deixar de fer una obra perquè els fondos FEDER tardin 1 any o 2. Els fondos FEDER són segurs que arriben, això sí que és segur, són fondos europeus. Per tant, si ens arriba la subvenció, podem, per l'estat d'endeutament que ara té l'Ajuntament, si no volguéssim destinar recursos del pressupost, que és una altra opció, al final són 200 o 300.000 euros, podríem fins i tot apartar una partida del pressupost, ficar-la i en tot cas quedaria el crèdit pont per només els diners de la subvenció. Es pot fer de moltes maneres, però en tot cas és una subvenció envejable. És una subvenció del 75% del fons de perdut del cost de l'obra, provocant un estalvi a l'Ajuntament molt important. Igual que lo de la tuberia d'aigua, nosaltres no la descartem. És possible que la fem anar, encara que això repercuteixi ficar un 80% de l'obra, perquè la subvenció de l'ACA és el 30%, però insisteixo en el tema de que algun expert ens digui doncs, les pautes i temporalitzar tots aquests fets, perquè és important no errar en una infraestructura tan important com és l'aigua potable al nostre ajuntament. Em sembla que ja no ens en deixem res més. Sí, el tema del gimnàs Ares, si no va errat, ahir, o en aquest cas avui, se li ha contestat el dia que pot fer l'exhibició. Bueno, no sé si ho han fet per escrit. Jo en aquest cas vaig parlar amb el Ramon i l'Anna i els vaig dir que podien donar-los el dia que havien demanat. Vull dir que no sé si ho van fer ahir o ho han fet avui. Molt bé, doncs no hi haguem més punts. Ah, sí. Doncs donem per tancada la sessió d'avui, dia 29 de...